sents ara? Sí? Ja puc començar? Vale. Així també? Vale. Comencem doncs. Som molt poquetes, però no passa res, està tothom molt cansat i molt cansada, està a punt d'arribar l'estiu, per tant és normal. Nosaltres avui havíem preparat un taller diferent, és a dir, volíem presentar la guia que presentarem, però volíem que vingués la Fàtima Taleb de Badalona, que també expliqués una mica com està sent la seva experiència com a regidora. No ha pogut ser perquè no ha pogut per problemes personals. Llavors volíem fer un taller d'islamofòbia amb una tallerista que al final no ha pogut venir. A última hora hem aconseguit una altra tallerista, llavors taller d'islamofòbia sí que tenim, però ens ha quedat una mica modificat com l'esquema inicial. Tot i així, mantindrem el que volíem fer, que era fer un marc una mica més d'anàlisi polític de les migracions i de la gestió de la diversitat a casa nostra i presentar-vos la guia. La guia, suposo que moltes de vosaltres ja sabeu el que és, d'altres no. Hem volgut que sigui, després el Pere la presentarà més concretament, però hem volgut que sigui un instrument per ajuntaments, regidors i regidores, per d'alguna manera garantir o treballar cap a la garantia de drets de les persones en igualtat, independentment de la seva situació administrativa. Dit això, i fent una mica una anàlisi més macro, d'on partim a casa nostra en la gestió de la diversitat? Val? Primer de tot hem de fer una anàlisi des d'una perspectiva europea, és a dir, quin és el marc legislatiu, quin és el marc polític de la gestió de la diversitat. Les polítiques europees de migració i de ciutadania s'enmarquen als anys 80 amb l'acord de Schengen, que és un acord que genera un espai de llibertat, igualtat i justícia, o així se li diu als papers i al propi tractat, i això implica que en el territori de la Unió Europea les fronteres s'esvaeixen, és a dir, nosaltres, qualsevol persona europea pot viatjar a qualsevol altre país amb un mer DNI, no? Que és com una identificació com per nosaltres molt d'estar per casa, no? Però en canvi les fronteres, diguéssim, que passen a l'exterior de la Unió Europea. Per tant, en el cas de l'Estat espanyol, nosaltres som part de la frontera sud, diguéssim, no sé si heu viatjat mai a la pròpia frontera sud, a Ceuta, a Melilla, heu vist la valla i heu vist el que suposa l'externalització d'aquella frontera. No? Passa el mateix a Grècia, Itàlia, no? Tota la part sud de la Unió Europea genera una frontera molt dura, això al nord diguéssim que no passa per meres qüestions geogràfiques, però tampoc passa ni entre els països d'aquest territori europeu. Llavors, el que fa la Unió Europea és externalitzar les fronteres i diguéssim que hi ha la valla imaginària de tots els països del sud de la Unió Europea, però la frontera cada vegada baixa més avall. Què vol dir això? Doncs que hi ha controls fronterers a Senegal, hi ha controls fronterers a Líbia, hi ha controls fronterers a Algèria, etc. A més, en el marc dels països de la Unió Europea es genera, diguéssim que els acords de Schengen generen també una directiva comunitària que els estats han de fer-ne les lleis pròpies d'estrangeria. En el cas de l'estat espanyol és la famosa LOEX, la Llei Orgànica d'Estrangeria, i és una llei que restringeix o que diguéssim que gestiona com no només ha de ser la circulació en el marc de l'estat espanyol, sinó també quines són les vies d'accés a la ciutadania, diguéssim. La ciutadania, vosaltres sabeu, que és allò que et permet ser titular de drets polítics i civils en aquest cas a l'estat espanyol i per tant en detriment a la Unió Europea. La Llei Orgànica d'Estrangeria és molt restrictiva, vosaltres sabeu que per accedir a ser espanyol o espanyola només ho pots fer o de sang o si has nascut aquí i si els teus pares són de fora, diguéssim, igualment has de fer tràmits o casant-te amb algú o regularitzant-te via treball. La regularització via treball és molt restrictiva i és bastant molt complicada. Per tant, el que se'n deriva, el marc jurídic que l'estat espanyol se'n deriva d'aquests acords de Schengen
és restrictiu i profundament racista. Què vol dir racista o en quin context? Vol dir que és un vector generador de desigualtats. Val? La ciutadania que la Unió Europea està considerada o està configurada des del... No? Si ens traslladem a la Revolució Francesa i a la construcció dels Estats-nació als segles XVIII i XIX, la ciutadania era un valor d'igualtat, un valor de garantia de drets. Avui dia, a casa nostra, en el marc de Schengen i de la Llei Orgànica d'Estrangeria, la ciutadania és un eix de desigualtat. Igual que hi ha gent que sí que tenim ciutadania, hi ha gent que no n'hi ha, és a dir, és un valor d'exclusió d'alguna manera. I la gent que no té aquest títol de ciutadà i de ciutadana es veu privada dels drets civils i polítics. No m'estic explicant molt bé, però em sembla que s'entén. Què més passa en aquesta Unió Europea que té les fronteres externalitzades i en aquest estat espanyol que té aquesta legislació tan dura, tan restrictiva i tan excloent? Passa que, com que la gestió de la diversitat a la Unió Europea i de la mobilitat i de les migracions està molt vinculada o està totalment vinculada a les necessitats del mercat de treball, val? Perquè aquest mateix concepte de ciutadania no només fa referència als drets civils i polítics, que serien com els premis, sinó que l'accés a aquesta ciutadania, si no és ni per matrimoni ni per naixement, es fa via el treball. Val? Com que la gestió d'aquestes migracions està tan vinculada a les forces de treball i a les necessitats del mercat de treball europeu, no sé si us en recordeu quan Zapatero obre fronteres i fa regularitzacions massives perquè aquí es necessita gent per treballar i quan al cap d'uns anys ja no se la necessita, diguéssim que restringeix molt més el control i les polítiques d'accés migratori. Com que l'esquema és així, en els moments o diguéssim, per controlar tota aquella gent que no s'enmarca en aquesta condició de ciutadana i que per tant no té accés ni al treball ni a les condicions que li han de fer, que l'han de garantir aquests drets de ciutadania, hi ha tot un entramat de control de la població migrada que se surt d'aquests marcs. Quins mecanismes té la Unió Europea per controlar? És el que se li diu l'Europa fortalesa. No? Aquesta idea de l'Europa fortalesa, que comença amb la imatge aquesta d'una Europa amb les fronteres externalitzades, dins també té uns mecanismes complexos i perversos de control de la migració. Un és la persecució. La persecució, què vull dir? Les batudes, per exemple, no? el carrer, o els centres de treball, el demanar que la Policia Nacional demani papers de ciutadania, per exemple, és un dels elements de control i de persecució de la població migrada. I parlo de persecució perquè es fan batudes massives, es fan batudes als centres de treball, fins fa no gaire se'n feien als carrers, diguéssim que la situació ha canviat tant perquè era molt escandalós i perquè contradeia la pròpia Declaració dels Drets Humans que la Unió Europea ha firmat i que a més fa gala d'aquesta sovint, sinó perquè també diguéssim que les condicions i la situació de les persones migrades aquí ha canviat també. No, no tenim un flux migratori, no hi ha una arribada de persones molt gran. Però un dels mecanismes serien les batudes, l'altre serien tot l'entramat jurídic de les ordres d'expulsió i de com de la irregularitat sobrevinguda, no? De com de cop pots passar del tenir drets a no tenir-ne amb zero coma. L'altre mecanisme complex i pervers serien els centres d'internament d'estrangers, que són espais de detenció de la població migrada, espais diguéssim que se'ls pinta com a cautelars, com a extraordinaris, no? per garantir l'expulsió de persones que no tenen papers i que s'analitza que hi ha perill de que no compleixin diguéssim amb la legislació marcada. Tenim un centre d'internament d'estrangers a Barcelona, a la Zona Franca, em sembla que aquí totes sabem el que són i què representen. Hi ha centres d'internament repartits per tota la geografia europea i per tota la geografia, diguéssim, tots els països mal anomenats del Pròxim Orient i tots els països de l'Àfrica del Nord. No? Llavors, és aquesta lògica de que les fronteres cada cop baixen més avall. I un altre dels mecanismes que hi ha, que també és molt pervers, són les deportacions i els vols de deportació.
A més, en aquest cas concret, l'Estat espanyol fa convenis amb les companyies, diguéssim, que es dediquen a deportar la gent. Fa poc, fa un any o així, va haver-hi un escàndol perquè es va fer públic el conveni de l'Estat espanyol amb Air Europa i Swissair, que són com les dues companyies que duen a terme aquestes expulsions. La volta de full de la perversitat d'aquí és que fa 4 o 5 anys la Policia Nacional, fent una deportació d'aquestes, va matar un noi, diguéssim, perquè, bueno, perquè se li va fer una contenció, ell devia tenir algun problema de cardiopatia, es va morir a l'avió. Llavors, arrel d'això, la Policia Nacional, una mica per cobrir-se les espatlles, va fer un protocol de deportacions. Aquest protocol incorpora i permet la sedació forçada, la immobilització i tota una sèrie de tècniques d'ús de la força per part dels agents de la Policia Nacional, que d'alguna manera no només faciliten aquesta deportació, sinó que la denigren o desarticulen totes les vies possibles de resistència a la deportació que té la persona. No? Això en termes de garantia de drets humans, tant als centres d'internament com les batudes, com els vols de deportació, diguéssim, dispositius que els qüestionen directament, no? Que van en contra directament de tot aquest mecanisme o marc de garantia de drets. Aquest és el marc que tenim nosaltres a Catalunya i als països catalans i a l'Estat espanyol per gestionar la diversitat. No? Llavors tenim un punt de partida molt restrictiu, molt poc garant de drets i profundament racista. No? Llavors, davant d'això, què gestionem? Aniré ràpid perquè són poques i no cal que ens extenem molt. A més, el Pere té moltes coses molt més concretes per explicar. No? Però la primera reflexió, així com per obrir preguntes, és que nosaltres partim la gestió de la diversitat, hi ha diversos models, però d'entrada la gestió de la diversitat es fa en un marc profundament restrictiu, profundament racista, i a més parteix d'aquest concepte de ciutadania que per una banda és garant de drets civils i polítics i per altra banda és excloent de tot això. I que a més, des d'ajuntaments i des de moviments o des de plataformes comunitàries, nosaltres no tenim la possibilitat de partir d'una igualtat de drets civils i polítics de les persones amb les que treballem o de les persones amb les que convivim. No? Això d'entrada ja és un hàndicap, no? Un gap supergros. De models de gestió de la diversitat n'hi ha molts. Les tres grans escoles a Europa seria el multiculturalisme, no? Que seria el model anglès de comunitats ben articulades, però que conviuen, diguéssim, coexisteixen, no? Pues el barri dels indis, el barri dels anglesos i el barri dels espanyols, no? Cadascú té la seva, ho estic simplificant moltíssim, però cadascú té la seva, l'estima, mira, em podeu interrompre. Cadascú té la seva dinàmica, els llaços comunitaris, les formes comunitàries de funcionar. Hi ha, diguéssim, que l'Estat o la institució s'identifica amb un dels col·lectius, però diguéssim que la coexistència es fa des del multiculturalisme i des de la institució es genera dinàmiques de coexistència. L'altre seria el model francès, que seria l'assimilacionista, que seria el model en el qual un marc cultural i institucional, diguéssim que és el vàlid per tothom, no? I és el que l'Estat i les institucions emanen, i és l'únic vàlid, no? En termes culturals. I això no vol dir que no es permetin, diguéssim, o que no coexisteixin altres grups culturals diferents, però clar, en termes de gestió de la diversitat, el model és un i és determinant. No? I aquest model és el que garanteix la igualtat entre totes les persones, per molt que siguin diverses en termes culturals. L'altre model, que no seria ni el de la multiculturalisme exòtic, no? Moltes vegades portant-ho a l'extrem i ridiculitzant-ho, ni seria el de la imposició d'un marc cultural determinat, seria la interculturalitat. La interculturalitat seria un model que parteix
de la mirada de que la diversitat ha de ser entesa com una riquesa i que per tant s'han de garantir dinàmiques de relació en termes d'igualtat i que això és el que ens portarà a una convivència, diguéssim, que garanteixi els drets culturals de totes les minories que hi ha. A casa nostra, tant a la Generalitat com als ajuntaments més grossos, en el cas, jo la meva experiència és el de Barcelona, es parteix del model intercultural. També de manera molt simplificada, i Steve, em pots portar la contrària quan vulguis, i estarà bé. El marc intercultural parteix com de tres grans línies. No? Per una banda hi ha el que us deia, el reconeixement de la diversitat com a riquesa i com un principi de la diversitat entesa com un element estructural a les societats i que per tant com un element positiu i que s'ha de potenciar i que s'ha de reconèixer diguéssim, la motxilla cultural de totes les persones i de tots els grups que hi conviuen. L'altra seria la voluntat de generar espais d'interacció entre totes aquestes persones i aquests grups en condicions d'igualtat i en un marc molt comunitari. No? Projectes, per exemple, de foment, de trobada als barris, a l'espai públic i de que tothom, per exemple, perdó, m'estic explicant fatal, projectes... pues una proposta, per exemple, d'un acte a una plaça que parteixi de convidar tots els veïns i totes les veïnes del barri que són d'orígens culturals diferents i que es planteja una sola activitat perquè la gent es relacioni i generi vincles comunitaris, per exemple. No? Això és una cosa que es fa molt a molts ajuntaments i a molts pobles, i que busca, no? O s'incorpora en aquesta lògica d'espais d'interacció positiva. M'estic explicant? Sí? Vale. I l'altre gran eix del model intercultural, que és un dels reptes més grossos, és la participació normalitzada. Què vol dir això? Vol dir que garantir que els espais institucionals de poder i de treball hi hagi gent de tots els orígens culturals. Aquest és el gran repte que tenim, jo crec, a casa nostra, perquè es parteix d'aquest principi de desigualtat i de manca de drets de moltes de les persones que viuen a casa nostra. I no com una cosa estàtica, no és tenir papers o no tenir-ne, sinó que la gent que s'està regularitzant en qualsevol moment pot deixar de tenir-ne. No? Per tant, l'accés de forma normalitzada als circuits de participació és complicat. Què vull dir? Que una cosa és que nosaltres tinguem un centre cívic i que hi vingui gent de tots els orígens culturals i que aconseguim aquest tipus d'espais d'interacció positiva, amb un taller de dansa, de dones, de tots els orígens culturals del barri. I l'altra cosa, per exemple, és que en una administració tinguem treballant gent de tots els orígens culturals que tenim. No? O que els lideratges polítics i professionals siguin interculturals, que en realitat no ho són, no són ni paritaris en termes de gènere, doncs imagineu-vos en termes d'orígens culturals. No? Una de les coses que també és molt perversa, o que jo quan vaig entrar a treballar a l'Ajuntament de Barcelona al·lucinava, era que tu, per exemple, que un dels requisits per accedir a l'administració pública i al funcionariat és... diguéssim que hi ha tot de requisits vinculats a la ciutadania i no només en termes legals de dir tu has de ser ciutadà o ciutadana d'aquest país, sinó que se't demana nacionalitat, no? per entrar al cos de funcionaris. Clar, una persona per ser nacional a l'estat espanyol o bé es casa i se li redueix o bé si es regularitza pels canals via treball i via arrelament social triga 10 anys. Per tant, diguéssim que és com una barrera, les administracions no són diverses culturalment. No? I acabo. A nivell comunitari, a nivell municipal, quins reptes se'ns obren? Jo crec que és la gestió de la diversitat en un marc de manca de drets de ciutadania, i això és un gap fortíssim, i aquí jo crec que hi ha experiències i la guia que us presentem avui, jo crec que va en aquesta línia que és intentar fer de les ciutats espais de garantia de drets,
intentar fer de les ciutats espais sense fronteres, espais on no hi hagi batudes, espais on no hi hagi centres d'internament, espais on l'Ajuntament garanteixi que l'accés a tots els serveis i a totes les activitats de l'Ajuntament siguin lliures de fronteres i per tant que no parteixin de la necessitat de que la gent estigui regularitzada, i jo crec que aquí s'estan fent experiències xules en aquest sentit. L'altre repte, jo crec que en Pere això ho exposarà molt més detalladament, és fer de les institucions dics de lluita contra el racisme, és a dir, partim d'un marc de manca de drets, partim d'un marc de desigualtat i partim d'un marc profundament racista, i si féssim una reflexió, que no és el lloc ni l'espai, però féssim una reflexió crítica dels elements medulars de les cultures europees i féssim una anàlisi crítica de l'etnocentrisme, no?, i de la mirada colonial que configura les nostres identitats, encara pren més sentit que les institucions siguin un dic de contenció i un dic de lluita contra el racisme. Jo crec que és un dels altres reptes que hi ha. I l'últim seria com la interculturalitat o com l'origen cultural o la diversitat cultural de les persones es crea, quan és un vector d'exclusió, es creu amb molts altres vectors d'exclusió, no?, amb el gènere, amb la classe, amb l'edat, etc. No? I com aconseguir fer polítiques de gestió de la diversitat, igual que fem polítiques de gènere o fem polítiques orientades a pal·liar les desigualtats de classe, però com també donem una mirada interseccional, no?, una mirada que incorpori tots aquests vectors d'opressió de transversal a totes les polítiques que fem. Vull dir, si tenim un pla de barris i tenim una oficina, no ho sé, d'inserció sociolaboral, doncs aquesta oficina, que serà una política clara per pal·liar desigualtats de classe i per pal·liar manca d'accés a feina o manca de formació i de més, doncs ha de tenir perspectiva intercultural i ha de tenir en compte que les persones que venen a la nostra oficina doncs igual tenen orígens culturals diversos i per tant en termes de treball això li afecta, i també ha de tenir perspectiva de gènere, etc. No? Jo crec que això és un dels altres grans reptes dels ajuntaments i de les administracions avui dia, que és com fer polítiques interseccionals, polítiques que incorporin tots els vectors de desigualtat, però que aquestes polítiques ni dilueixin les específiques de cada vector ni individualitzin les causes. O sigui, no fer projectes per dones musulmanes de 25 a 35 anys, bé, no té cap sentit, no? Però que sí que quan fem polítiques públiques tinguem en compte la diversitat a casa nostra. I jo acabo perquè us he fotut un rotllo molt gros i li passo la paraula al Pere. És molt raro això de tenir un micro i parlar amb tan poca gent. És impressionant. Jo havia preparat un PowerPoint i no m'han deixat passar, m'han censurat aquí. No, és broma. No puc passar, però... I clar, quan m'han dit que no podia passar, pensava, hosti, aniràs a dibuixar amb les nenes i deixes que la Mireia faci tota l'exposició, però no, tampoc m'han deixat anar a dibuixar amb les nenes. Però bé, arrenco una mica. A mi me toca més la part més de discurs, diguem-ne, de presentació de la guia i de presentació una mica de la feina des del municipalisme. I bàsicament la meva exposició es basa en tres eixos. On estem ara, és a dir, què ha passat a Catalunya, què està passant a Catalunya en temes d'immigració. Moltes coses ja els sabreu, però els repeteixo perquè per fer una mica de repàs. Segon, què estem fent, és a dir, ara mateix des de les institucions, quin tipus de discurs o quin tipus de feina s'estan fent. No la gent de la CUP o no la gent dels moviments socials, sinó en general què està passant. I el tercer era uns mínims que hauríem de fer entre tots i totes. No? En aquests mínims, destacar que la guia que presentem és reactiva, és a dir, aquí no hi ha cap proposta proactiva, ni revolucionària, ni de canvi social profund. És només allò, els mínims més mínims que hauríem d'aconseguir fer en l'àmbit del municipalisme. I una mica és cap on voldria que anés l'exposició. En primer lloc, només destacar el mapa actual de la immigració a Catalunya. Ha sigut un procés que hem tingut, que ha sigut molt intens. Penseu que en 10 anys, amb el cicle migratori que va del 2001 al 2009, han entrat a Catalunya més o menys 1,5 milió de persones. Hem passat de la Catalunya dels 6 milions del pujolisme, recordeu la campanya aquella famosa, som 6 milions, els principats sempre, disculpeu l'àmbit de referència en els països catalans, els principats. Però vam passar de la Catalunya dels 6 milions a la Catalunya actualment dels 7 milions i mig segons l'IDESCAT, el patró de població contínua.
Això ha volgut dir molts de canvis, no? Però bàsicament per què ha passat això? Hi ha la imatge estereotipada de que els immigrants venen a Catalunya perquè la gespa és més verda, el cel és més blau, els catalans són més acollidors, tenim un model intercultural que és genial. No és veritat, no? El principal efecte crida, com sempre, és el mercat de treball. La gent se'n va a un lloc on pot treballar encara que sigui en negre. I què passava? Que a Catalunya aquesta possibilitat hi era. I per què hi era? Per una banda, perquè l'economia catalana és poc productiva. És a dir, és una economia que quan creix no pot ser més productiva. Necessita molta mà d'obra per créixer. No pots introduir elements de mecanització a l'hostaleria. Sempre necessites un cambrer. Per tant, si ve més turisme, necessites més cambrers per servir més cafès. El mateix exactament passa amb la construcció. La possibilitat d'augmentar la productivitat en la construcció és molt baixa. Per tant, davant d'un boom immobiliari, el que necessitaves era més mà d'obra. Finalment, a Catalunya passa una cosa, de fet passa a l'estat espanyol, que és allò que els sociòlegs en diuen, també és un tema a debatre, la incorporació tardana de la dona al treball, que hauríem de dir el mercat laboral formal, perquè la dona ha treballat sempre de mil maneres. No? Què passa? Que això, segons diuen els sociòlegs, deixen nínxols d'ocupació a dintre dels llars que són ocupats per població estrangera, com pugui ser la cura de gent gran o la cura dels nadons. Per tant, bàsicament Catalunya el que fa és obrir un procés en el qual demanda molta mà d'obra i per això molta gent ve cap a Catalunya. Una mica la metàfora que explica això és dir, obríem la porta, o sigui, tancàvem la porta als immigrants, en el sentit de que no els deixàvem entrar regularment, però els obríem la finestra perquè entressin per la finestra i entressin a treballar. Per tant, què ha generat això? Que ha vingut molta gent de molts àmbits diferents, de molts de països diferents, però la gent ha vingut en situació d'alta irregularitat. Per tant, situacions d'exclusió social molt grans. D'acord? A més, dels factors econòmics que cridaven la població a venir cap aquí, n'hi ha un altre que és molt propi de la societat catalana, que és la baixa natalitat dels catalans. A Catalunya, entre l'any 97 i l'any 2007, hi havia més gent que abandonava el mercat de treball que gent que s'incorporava al mercat de treball. A més, el model català de família és de 2 o 3 fills, per tant, és poc reproductiu. Per tant, els catalans, com que els catalans no som capaços de fer fills o de fer més fills, el que fem és importar els catalans d'altres llocs del món. Això ha passat sempre. Anna Cabré explica que si a l'any 1900 haguéssim tancat la frontera... Hosti, tinc els medis en contra. Clar, per cridar més. Posaré fer... Bueno, doncs Anna Cabré explicava que si l'any 1900 haguéssim tancat la frontera catalana, les fronteres catalanes, i no haguéssim deixat entrar ningú ni sortir ningú, a Catalunya hi hauria 500.000 de persones, entre 500 i 600.000 persones. Per tant, els catalans, el nostre model demogràfic sempre és de portar gent cap a fora, portar-la a Catalunya i d'alguna manera, permeteu-me la llicència, convertir-los en catalans. És a dir, a través de la llengua, a través de mil coses, convertim la gent en català. I això està molt bé, perquè ens converteix en un país acollidor i podem fer un discurs molt bonic. El que és veritat és que el nostre model reproductiu no s'ha basat mai en la reproducció nostra, és a dir, en això m'expressava, mitjançant sexe, tenir fills que siguin catalans. Per tant, on anem a parar? Que nosaltres la immigració la necessitem de forma estructural a Catalunya i l'hem necessitada sempre. No? Això ha provocat que tinguem a Catalunya immigració, la tinguem distribuïda en tots els municipis i, per tant, per tot Catalunya. Aquests canvis, per una banda, són quantitatius, a Catalunya els 6 milions, a Catalunya els 7 milions i mig, però no obstant, el desenvolupament de l'estat del benestar no ha acompanyat aquests canvis quantitatius. És a dir, nosaltres, els serveis públics que estaven pensats per la Catalunya dels 6 milions no s'han adaptat al llarg d'aquests anys als serveis públics que necessitaria una Catalunya de 7 milions i mig. I això ha provocat que les costures del vestit que tenia Catalunya, que ja eren precàries de l'estat del benestar, doncs encara tibessin més i ha generat malestar. En segon lloc, aquest procés intensiu durant 10 anys d'entrada d'un milió, ens he dit 1,5 milió i és menys, és 1.200.000 persones, 1,5 milió és el creixement total. Des de la Segona Guerra Mundial, aquest procés d'entrada tan intensiu durant aquests 10 anys és el procés de canvi demogràfic més important que hi ha hagut a Europa des de la Segona Guerra Mundial, és a dir, en cap altre lloc no ha passat el que ha passat a Catalunya. I a més, hi ha hagut un tercer canvi, que és un canvi de tipus qualitatiu. És a dir, a Catalunya ara mateix es parlen 300 llengües, que hauríem de començar a dir que són les 300 llengües catalanes, és a dir, català és la llengua catalana, és la llengua pròpia, també el castellà és la llengua catalana, la masic és una llengua catalana, per tant hi ha d'haver un reconeixement de totes aquestes llengües, però també es practiquen les 15 principals religions, hi ha gent procedent de 150 estats, per tant tenim una societat que s'ha multiplicat, s'ha fet gran i s'ha fet profundament divers. D'acord?
No obstant, encara que hagi passat tot això, els polítics que en general tendeixen a dir podem estar orgullosos del model intercultural perquè tot i que ha passat tot això no hem tingut conflictes. Davant del discurs optimista, que crec que hem de tenir, perquè el discurs pessimista és antirevolucionari, per tant hem de ser optimistes, també cal ser conscients de la realitat. No? I per tant una mica anem a mirar què és allò que passa o què és allò que realment està passant a Catalunya. És veritat, no hi ha conflictes, però no ens podem quedar amb el cofoisme de que no hi ha conflictes. A la Unió Europea, el manual per a la integració per a responsables de l'elaboració de polítiques públiques, diu que per una bona integració m'agafo tant aquí per agafar-me en algun lloc, de dir, no ho dic jo, sinó ho diu algú que teòricament hi ha pensat. Diu, hi ha tres elements importants per parlar d'integració social en un país. Primer, accés al mercat laboral, segon, domini de la llengua del territori i tercer, bon nivell formatiu de les persones que entren en el territori. Anem a mirar què ens està passant a Catalunya amb aquests tres elements. Primer element, taxa d'atur. Taxa d'atur a Catalunya està amb el 17%. La població emigrada multiplica per dos la taxa d'atur de la població estrangera. És a dir, la població estrangera està el doble d'atur, el doble de percentatge d'atur que la població autòctona. Per tant, l'accés al mercat de treball de la població estrangera és molt més complicat que l'accés al mercat de treball de la població amb nacionalitat espanyola. Per tant, tenim el primer punt d'alerta. Primera cosa que fomenta la bona convivència de les persones en un marc de diversitat cultural és la inserció laboral. Catalunya aprova o suspèn? Catalunya suspèn de forma sense pal·liatius. La població estrangera no està entrant en el mercat laboral en condicions d'igualtat. Segona, coneixement de la llengua. No? Jo les dades que tinc us passaré al PowerPoint perquè m'havia anat copiant les dades en el PowerPoint i les tinc aquí però després us envien el PowerPoint i així el podeu tenir. L'estat de la llengua. No? Quin és el coneixement de la llengua? De la llengua, clar, què fomenta bàsicament? La llengua és important per dues coses. Un, fomenta l'autonomia personal, és a dir, la gent que coneix la llengua és gent que es poden desenvolupar de forma autònoma per la societat i, en segon lloc, permet la intercomunicació entre grups de diferents. Per tant, la llengua es mostra com algo vital. Tan solament un 28% de les persones que no tenen nacionalitat espanyola declaren entendre, escriure i parlar i poder tenir capacitat de parlar la llengua catalana. Amb el castellà, el percentatge és una mica superior perquè evidentment hi ha molta immigració que ve de Llatinoamèrica i en molts llocs la llengua de contacte és el castellà, però no està infinitament millor. Per tant, el segon punt que tenim, que és el domini del... És que no ho sé, per això no la dic, m'has enganxat, intentava esquivar, us l'envio. Però jo crec que estava sobre el 50% de gent que deia que l'entenia i el parlava. Gent que l'escrivia, perdona. Tindre i parlar en castellà és molt superior, està sobre els 70-80. Però ara t'ho dic així, us passaré l'enquesta d'usos lingüístics que diu tot això. Però en tot cas sí que és clar que és un terme en el que Catalunya suspèn. I el tercer element, que era el bon nivell formatiu, en aquí tenim dues dificultats pel que fa a la població estrangera. La primera és la població estrangera que ha vingut a Catalunya en bona manera, el que us deia, venien a treballar en sectors que es demanava poca especialització laboral. La fita crida laboral feia que vingués a Catalunya, sobretot gent de l'emigració africana, llatinoamericana, etc. Per tant, ha vingut gent, i ha vingut molta gent d'àmbit rural, ha vingut gent amb bagatges formatius, acadèmics, molt baixos, bagatges culturals altíssims, amb riquesa cultural altíssima, però el bagatge formatiu que tenen acreditacions, títols universitaris, etc., és molt baix. Aquesta és la primera dificultat. La gent ve i no està preparada per determinades feines qualificades. Segona cosa, la gent que ve i que està qualificada té dificultats immenses per poder convalidar els seus títols. Els títols de secundària més o menys es poden salvar, però quan estem parlant de títols universitaris és un obstacle que és absolutament insalvable. Jo ara no sóc capaç, ho tinc aquí apuntat les dades, Laia, si me'ls apuntes te'ls podré dir, però és que són molt petites, m'han quedat molt petites a la fotocòpia. Però us dic, la població estrangera sense estudis, la taxa d'atur està sobre el 70%. I a partir d'aquí va baixant a mesura que es va tenint més estudis. Però clar, estem parlant de que la població amb menys bagatge formatiu, més dificultats d'inserció laboral. Per tant, reconeixement de bagatge formatiu, i fins i tot després anem a analitzar, si voleu, el CIFO que està fent des del SOC per fer que la gent trobi treball, la gent que és analfabeta o la gent que té pocs recursos acadèmics. No està fent res o gairebé res. Per tant, la tercera cosa que diu la Unió Europea, que fomenta una bona
Integració, utilitzo aquesta paraulota que no m'agrada gaire, però és la que em permet fer-ho de forma més espontània. Doncs què ens passa amb això? També suspesos. No? Per tant, diem, ara hi ha conflictes a Catalunya en temes de convivència? No, no n'hi ha. I segurament no n'hi ha per diverses coses, perquè hi ha un mercat negre que tira molt, perquè el procés migratori és molt recent, perquè hi ha hagut poques experiències de reivindicació de drets de població estrangera que està molt indefensa, no sé, podríem analitzar diferents causes, però és veritat, no hi ha un conflicte latent. Quines són les expectatives de futur? Ens podem mirar a França, a Anglaterra, amb dècades d'experiència en gestió de la diversitat i amb molts diners invertits per sobre l'ombro? Jo crec que no. I ho estem fent, i diem Catalunya, estem endavant amb moltes coses, però la veritat és que no. Segurament el model intercultural és un bon model, però, per exemple, amb desenvolupament d'estat del benestar, és complicat. I anem a un altre element que jo crec que és molt important, no ho diu la Unió Europea en aquest text, però sí que és molt important, que és què ens està passant a les escoles. Doncs a les escoles tornem amb el drama de sempre. Això són dades que jo els tinc perquè com que soc tècnic, a mi me'ls passen, però no són públiques, són del PISA 13-14. Ostres, m'està gravant una càmera, jo no sé si els hauria de dir. No passa res, eh? Gent que acredita el quart d'ESO a Catalunya. Persones amb nacionalitat espanyola, un 9,9% no acrediten l'ESO a Catalunya. Persones d'Amèrica del Sud i del Sud-Sàhara, estem al voltant del 30% de persones procedents d'Amèrica del Sud i del Sud-Sàhara que no acrediten el quart d'ESO. I persones d'Àsia, un 40%. Per tant, quan nosaltres, el 2005-2006, parlàvem de les banlieues franceses i explicaven com un factor vital l'escola, com a gran frustració del vehicle, d'ascens social i de promoció de la igualtat d'oportunitats per explicar els conflictes que hi havia hagut, ho traslladem a Catalunya i ens trobem exactament el mateix. L'escola està fracassant com a lloc on es poden desenvolupar, ja us ho dic, el meu discurs no té res de revolucionari, sinó de fomentar la igualtat d'oportunitats, doncs aquí tampoc ho estem fent a Catalunya. D'acord? Jo no la tinc desglosada. A mi me l'han passat per grans orígens. Segur, n'estic convençut. N'estic segur. I si poguéssim fer entorn rural, entorn urbà, clar, aquí fliparíem. Sí, sí, sí. A mi me'ls han dit, no me'ls han passat. Jo si me'ls passen, bueno, ja us els faré arribar. Perquè crec que s'haurien de fer... Bueno, aquí el Departament d'Educació té allò de dir... Bueno, em parles com comprensible. No volem generar estigma, no volem generar respecte a la població estrangera i per això no ho diuen. Clar, però després nosaltres, a l'hora de poder fer aquest tipus de denúncia de que l'escola no està funcionant, ens deixa molt coixos, no? Perquè realment l'escola no està funcionant. Penseu, hosti, és que a més hi ha llocs on es poden intervenir des del municipalisme. A Banyoles van fer una reunió fa 3 setmanes, un mes, amb tots els directors de primària i de secundària de Banyoles. Els instituts, hi ha 3 instituts de Banyoles, dels quals un no deixen que cap nena pugui portar el jihad per entrar a classe, cap nena, d'entrada. A més, és un lloc on tenen el cicle formatiu d'esports, no sé com es diu, de formació esportiva, és un dels pocs llocs de Catalunya on s'està fent. Doncs clar, cap nena que porti el hijab no pot entrar a l'institut amb el hijab, se l'ha de treure. Els altres 2 instituts poden entrar amb hijab, però amb 3 assignatures, en 3 àmbits, no poden portar-lo. El primer és amb educació física, perquè diuen que no és higiènic. El segon és amb el laboratori de ciències, perquè diuen que és insegur. I el tercer és els exàmens, perquè diuen que podrien portar pinganillos per copiar. Val? Clar, quan nosaltres parlàvem amb les mares, després de parlar amb els instituts, i les mares se'ns queixaven, deien, primer, les nostres filles no poden, o sigui, estan discriminades i no poden entrar en un dels 3 instituts del Pla de l'Estany. Per tant, ens fan entrar en els altres. Quan nosaltres ens diuen que no poden portar educació física, nosaltres els diem, no passa res, si teniu dutxes, però encara que no es dutxin, elles que se'l posin i després que es treguin es posin un altre mocadonet, no és un problema d'higiene. Les mares ens deien, perquè eren mares, les que ens van trobar després, bàsicament, tot i que eren teòricament famílies, ens deien, en el laboratori, nosaltres veiem aquestes noies adolescents amb els cabells llargs, diem, hosti, això sí que pot caure dintre una flama i incendiar-se. Diu, les nostres noies porten el hijab, però el porten per dintre de la samarreta. Una qual cosa, clar, més protegides que elles, no hi ha ningú. I finalment, diu, clar, hi ha gent que copia
amagant, bueno, jo ho havia fet, de sota la samarreta, i dius, hosti, doncs, què, hem d'anar tots despullats als exàmens perquè no poden portar el pinganillo? Doncs clar, això genera discriminació. Per tant, l'escola, quina és la imatge que dona l'escola a determinades comunitats? Comunitats catalanes, perquè moltes d'aquestes nenes han nascut a Catalunya i són catalanes de ple dret. I moltes fins i tot tenen nacionalitat espanyola. Doncs clar, quin és el missatge? L'escola no és un espai per tu. I quan aquestes noies arriben en els instituts en els que sí que poden anar, arriben a la secundària i han de començar a fer pràctiques, han de triar entre ciències i lletres, per exemple, clar, hi ha assignatures que potser ja no els triaran, perquè no els deixaran entrar amb... Clar, per tant, hem de generar aquí espais de comprensió. D'acord? Això és una mica on estem. No? Per tant, en línies generals, tot i que no hi ha conflicte, que els resultats són bons, el que sí que tenim, jo crec que és un suspès en els llocs on estem intervenint. I a part, com actuem? Què estem fent davant dels temes de la diversitat cultural? En primer lloc, a nivell conceptual, i a mi, si després passeu el vídeo i analitzeu quina terminologia he utilitzat, em podreu suspendre. Fixeu-vos que quan parlem d'immigració parlem constantment de fluxos migratoris, allau migratòria, tot de metàfores aquàtiques, no? Tsunami d'immigrants quan en venen molts, no? Jo abans he utilitzat la tercera onada migratòria, no? Com tot és un flux d'aigua que ve, i has de construir dics i preses perquè no passi. No? Hi ha un article que també us passarem al PowerPoint, perquè tenia un PowerPoint el que fa la reflexió sobre tot això. No? Per tant, la mirada que nosaltres tenim sobre la immigració com a societat ja és una mirada que és molt problematitzada. Jo us passava una altra enquesta d'un estudi que jo havia fet a Salt, que em vaig dedicar a agafar entre el període 2005 i 2015 els titulars dels mitjans de comunicació. I el que feia era un cribatge de dir, primer, quines són els grans àmbits temàtics amb els quals es refereix a la migració, si és en coses positives o en coses negatives. I després feia com grans grups, així és molt a sac, però era, es parla en positiu de la migració, es parla vinculat amb seguretat i amb problemes de civisme, es parla, bueno, amb diferents temes, però... I el segon era mirar qui era l'emissor. Si era el periodista que feia una tasca d'investigació a Salt, s'anava a mirar què passava, investigava i feia una notícia, sap greu pel gremi periodístic, n'hi havia molt pocs d'aquests, és impressionant. En segon lloc, si l'emissor era els propis polítics, ja fos institució o fossin partits polítics, des de l'oposició, etc. I en tercer lloc, si eren altres agents que parlaven sobre Salt, escoles, entitats, etc. El resultat és que el 70% del total de missatges eren missatges negatius emesos per polítics. En aquell moment era, sobretot això passava, sobretot 2010, 11 i 12, entre l'alcaldessa, que era la Yolanda Pineda, Partit Socialista de Catalunya, i el cap de l'oposició, que era Jaume Torramadé, que era, bueno, d'Unió Democràtica, per centrar més, que era el cap de l'oposició. Clar, si un la deia grossa, l'altre encara la deia més grossa. Per tant, què generava això? Doncs una imatge absolutament problematitzada de la immigració. Per tant, què ens trobem? Que entre que tenim unes institucions que diguem-ne, no estan ajudant a que hi hagi una integració de la població estrangera i tenim una mirada molt problematitzada de la immigració, generem unes condicions de discriminació cultural que són absolutament brutals. Tenia preparat parlar de la discriminació cultural, no ho faré, no crec que sigui el lloc per com va, però clar, són dinàmiques que es perpetuen al llarg dels anys, generen d'alguna manera... És que hi havia un vídeo superxulo, que també us havia preparat, que era sobre la indefensió presa, i us el passo, mireu, és molt xulo, que bàsicament és això de l'efecte Pigmalió, no? De la profecia autocomplerta. Quan tu en un col·lectiu determinat, durant tota la vida, li estàs dient tu fracassaràs, tu fracassaràs, tu fracassaràs, a més, té dificultats d'inserció laboral, perquè si portes vel o et dius Mohamed, no trobes feina, si a més, a l'escola no et deixen fer no sé què, si a més, el teu bagatge formatiu és... Sí, si compleixes tot això, tu no només fracassaràs, sinó que és possible que actuïs de forma violenta com a forma de reacció a tot això. I a més, després et penjaran al Sant Benito de violent, perquè a més, tu quin dret tens a utilitzar la violència? Ets un salvatge. I un, no? Per tant, clar, generen com... I aquest vídeo estava bé perquè explicava en el marc d'una classe a nanos de secundària com es generen aquests mecanismes d'una forma molt fàcil. No? Per tant, d'alguna manera, el que estem fent és clar, generant les condicions perquè ara no, però potser d'aquí 5-10 anys passin coses que cap de nosaltres desitjaríem. No? Dit això, merci, Mireia. I abans d'entrar un moment amb la guia, només dic que nosaltres partim de la convicció
I això ja ho diu Van Dyck, que és un professor de Cristal Pompeu Fabra, desgraciadament jubilat i vivint a Brasil, amb la qual cosa no podem portar enlloc a parlar, que existeix un racisme de les èlits, que és evident, que existeix, i només hem d'anar a les dades per veure que existeix, que és racisme de les èlits. Racisme de les èlits vol dir bàsicament això, qui controla els mitjans de comunicació, qui controla les institucions, qui controla els partits polítics, hi ha un discurs social, un discurs d'èlits que és racista, i de fet el racisme social és reflex d'aquest discurs institucional. Si la mirada que nosaltres ens ensenyem és una mirada racista, la premsa parla d'una forma racista respecte a la realitat social, les institucions es dediquen a aixecar barreres i a deixar anar discursos racistes, òbviament la gent del poble acabarem assumint aquests discursos com a propis. No? Això diu Van Dyck i això és el que nosaltres una mica partim d'aquesta convicció. I per tant, l'acció antiracista des de l'àmbit institucional és una acció que ha de ser clara i diàfana. Només fent polítiques antiracistes, no polítiques no racistes, sinó clarament d'oposició al racisme, podrem revertir això. La segona convicció és que partim de que el marc legal és profundament segregador i racista, però que l'aplicació del marc legal és encara més racista. O sigui, tenim una llei d'estrangeria, però quan ens anem a un ajuntament a mirar com fan els informes de reglament social, veiem que aquesta manera d'aplicar-ho encara és més racista que el que està fent la llei d'estrangeria. Tenim una entrada en el país, no? Que és racista, que tu has d'entrar, depenent d'on te vinguis, et serà més fàcil o més difícil aconseguir determinats permisos, etc. Però no obstant, més enllà del marc legal, qui ha d'aplicar aquestes normes les aplica de forma encara molt més segregadora. La qual cosa torna a legitimar-nos el fet de dir hem de conèixer el marc legal i estirar-lo tant com puguem per intentar eludir les pràctiques racistes. I finalment partim de la convicció que no existeixen denúncies per part dels col·lectius que pateixen discriminació, però no existeixen aquestes denúncies perquè no estan empoderats com per practicar aquestes denúncies. És a dir, la gent que està en les condicions de vulnerabilitat més elevades difícilment se n'anirà a queixar de que en un ajuntament no el volen empadronar perquè no pot portar la cèdula d'habitabilitat del lloc on te viu. Clar, no ho anirà a denunciar sobre el sentit de greus, en primer lloc segurament perquè ho desconeix, però encara que ho conegués perquè pensa jo no vull tenir problemes, jo tinc altres prioritats que reclamar ara mateix aquest dret concret, per tant el que faig és anar-me a empadronar al municipi al costat. I això és una constant. No? I si nosaltres ens creiem això, jo crec que hem d'utilitzar els privilegis que nosaltres tenim com europeus, occidentals, bla, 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 per ajudar a acabar amb aquestes condicions de discriminació des dels àmbits que puguem. I aquí entro a la guia. Per tant, per tot això és com útil, entenem, tenir aquesta guia. En primer lloc, per generar un discurs compartit entre tots i totes. En segon lloc, per tenir un marc legal, d'acord? I en tercer lloc, per... Bueno, no sé què anava a dir en tercer lloc. Pel que fa a la guia, només dir-vos que és una primera entrega i que prometem ser pesats. Val? Aquí hi ha una primera entrega que es basa sobretot en tres coses, que és un marc de drets individuals, àmbit col·lectiu i acompanyament a l'accés en els serveis. I ara hi entro una mica. Hi ha temes que han quedat fora. Val? Per exemple, no es parla de refugiats, no es parla de polítiques de frontera, no es parla del CIE, no es parla de nostre àrea de treball sexual. Com que són temes que han quedat fora d'aquí per temps, perquè voldrien una discussió més profunda, etc., el que dèiem és de cares a la tardor treballarem per fer una segona part de la guia on es podrien tractar, per exemple, els temes de la gestió de la policia amb les redades en l'àmbit local. No? Què fa? Si jo, imaginem, estic en un municipi i puc incidir en la política municipal, què faig jo respecte a la policia local? O sigui, quines ordres els hi haig de donar? Com puc intervenir? No? Hi ha temes d'aquests que s'haurien d'introduir i això ho podríem fer de cares a la tardor. Hi ha un tercer ordre, la comissió de... Com ens diuen? Sí, sí. Però estem, sí, gent estem en una comissió de la CUP i el que passa és que estem oberts a que participi quanta més gent millor. No. És que saps què passa, a més? Clar, és un problema, perquè... Tenim una categoria que són els immigrants. Els immigrants, a més, tenen la desgràcia de ser éssers humans, no? Per tant, enganxen tota el ventall de coses. Per tant, clar, què vol dir? Que a vegades has de parlar de salut sense ser un expert en salut. O has de parlar de padró sense ser un expert en padró. Per tant, ens toca anar a buscar algú que ens sàpiga de padró i que ens digui, tu, què diu la normativa i fins on te la podríem estirar perquè no sigui discriminatòria. No?
Per tant, clar, a partir d'aquí, si vosaltres veieu errors, o, ha de ser una guia viva, modificacions legals o aportacions que pugueu fer en temes concrets, de dir, hòstia, podríem fer una fitxa sobre, no ho sé, sobre qualsevol tema X que pugui ajudar a tenir un plantejament municipal, ens ajudi, i això serà benvingut. No? És una mica la idea, és anar com preparant-ho. No? I la tercera cosa que segurament faltaria, que també de cara a l'altre dia podríem treballar-ho, és el tema de generar un marc d'indicadors. És a dir, hi ha moltes coses que tu no saps si l'escola del teu municipi és segregadora o no és segregadora. Hi ha escoles que no són gens de segregadores. Doncs, com una bateria de preguntes que tu puguis anar a fer a l'escola que et permetin saber quines praxis segregadores podria fer a la teva escola i si els està fent o no els està fent. No? O, per exemple, coses que es poden trobar directament entrant a l'IDESCAT. No? Quina segregació residencial hi ha en el meu municipi? Doncs poder-ho saber per saber si has d'intervenir aquí o no hi has d'intervenir. Per tant, això seria relativament fàcil i també es podria portar en aquesta segona entrega de dir indicadors per... Això no hi és aquí, ara estic dient les mancances de la guia. Indicadors per tu saber com està el municipi en concret. I entrant a la guia, el que us deia, hi ha com tres grans àmbits i una mena i dos especificitats. El primer és els drets individuals, el segon és l'àmbit col·lectiu i el tercer és l'acompanyament en l'accés als serveis. Després hi ha dos temes específics. Un, per importància que destaquem, és tot el tema del treball i el dret d'accés al treball, i l'altre és l'acompanyament en delictes d'odi racial i discriminació. Val? Pel que fa als drets individuals, clar, una mica anàvem a buscar allò que nosaltres creiem, que des de l'àmbit local es podia intervenir de forma més directa, que la normativa permet fer polítiques menys discriminadores del que s'estan fent i que entenem que falta molta informació. Un exemple, l'exemple del padró. No? El padró és fonamental per a qualsevol persona que vingui d'un altre país. És fonamental per a qualsevol persona, però sobretot si no tens, si ets extracomunitari. Per què? Perquè del padró en deriven diversos drets. Deriva el dret a la salut, el dret a determinades prestacions socials, però sobretot el que deriva és el dret al cap de 3 anys d'estar empadronat a poder accedir al mercat, a poder accedir a l'autorització de residència o de residència i treball. Per tant, el padró és un moment que és clau. Què passa a Catalunya? Doncs a Catalunya, a part d'alguns municipis, alguns grans, que tenen molt bones pràctiques de padró, a la resta de municipis tenen pràctiques absolutament restrictives, demanant coses absolutament surrealistes per impedir l'empadronament de gent. Però molts anys ha existit la mentalitat per part de molts polítics, sobretot polítics i sobretot alcaldes, de dir, si jo tinc un padró restrictiu, el que faré és que vinguin menys immigrants al meu municipi. Com que venen menys immigrants, jo podré dir en el meu electorat, que bàsicament serà electorat no immigrant, que gràcies a mi, o des de que jo hi soc, no hi ha tantes persones estrangeres. Clar, què passa? Que això es fa sempre en frau de llei. La normativa de padró, i sobretot hi ha una ordre, una resolució de la Secretaria de l'INE d'últim any, que ve a dir una cosa així, és com una persona que pugui identificar-se, és a dir, que porti qualsevol vehicle d'identificació i que et digui que viu on te viu, i la declaració aquesta diu parlar de coves, d'infrahabitatges, gairebé li falta dir el banc de la plaça, val? I a més diu, independentment de les controvèrsies jurídico-privades, és a dir, si estàs ocupant, tampoc passa res, a tu se t'ha d'empadronar allà. Perquè el padró, tot i generar drets, és merament un registre. El padró el que vol és saber qui viu allà. Després el sistema sanitari, per protegir la gent, diu, els que estan empadronats els donem la targeta sanitària. El sistema educatiu diu, per protegir els que estan empadronats, els donem el dret a l'accés a l'educació obligatòria. I cada sistema s'agafa. Però el padró en si és un registre i prou. I la llei en aquest cas és molt clara. Però què passa? El cas de Vic és que a més volíem passar les dades a la policia, per posar un exemple. Però podríem parlar d'anglès, de la Jonquera, a comarques gironines, que és el que jo conec, el 80% no s'escapen. Tenen pràctiques absolutament segregadores. Això és fort perquè quan tu dius que deixes amb un secretari i et diu però és que d'un ajuntament, però és que jo el que voldria és que no empadronar amb gent en llocs on no pot demostrar qui viu, perquè a mi em genera problemes, tu li dius després, d'acord? La llei preveu una segona via, que és el padró social. El padró social bàsicament el que diu és, si una persona va amb un informe de serveis socials conforme viu al municipi, tu l'has d'empadronar amb una adreça pública. I és igual l'adreça pública que sigui. A plaça Sant Jaume, número 1 de Barcelona, no sé si hi ha 2.500 persones empadronades, perquè l'Ajuntament durant uns anys, durant l'època Trias ho va deixar de fer, es va dedicar a empadronar sistemàticament a plaça Sant Jaume número 1. Efectes de què? De registre i de notificació. I punt, sin punt, allà s'empadronen. Per tant, és com molt inexcusable això.
Per tant, la guia què pretén? Doncs dir, establim, per exemple, en tema de padró, un marc legal perquè la gent sàpiga quina és la llei i què diu la llei respecte a aquest tema. Establim una mica de realitat de què està passant i donem consells a les persones perquè puguin fer reivindicacions concretes sobre què fer per canviar els temes, per exemple, en un tema com és el tema de padró, que és un tema que és fonamental. Aquesta mateixa estructura de mirar marc legal, mirar realitat social i mirar possibles actuacions es reprodueix exactament en tot. Drets individuals, padró, informes d'estrangeria, informes d'habitatge per agrupament social, què fer, per exemple, en un tema concret com és la irregularitat sobrevinguda. Abans la Mireia ho deia, no? Nosaltres entenem la població estrangera bàsicament com a mà d'obra. No? Hi ha aquella frase d'un poeta suís, que no em sortirà el nom encara que em matin, que deia allò de vam demanar mà d'obra i van venir persones. No? O sigui, vam demanar mà d'obra i ens va arribar gent que venia amb família, no? Que s'enamorava, que tenia fills aquí, que portava els nens a l'escola, i dius, bueno, resulta que no només eren mà d'obra. No? Què passa? Que aquestes famílies, moltes d'elles fa molts anys que venen aquí, han tingut fills aquí, els seus fills van a l'escola, perden la feina i moltes d'elles perden els papers. Ara una realitat que està passant molt sovint és una persona estava aquí, està treballant aquí, reagrupa la seva família cap aquí, d'acord? Té dificultats, per exemple, per demostrar que ha cotitzat prou, la família perd els papers i ens trobem amb una persona que el cap de família, o la cap de família, sols el mascle, manté la feina, però té la resta de la família sense papers. Amb la qual cosa a vegades vol dir que prestacions vinculades a la família, a la situació legal de la dona o dels fills que ens ajudaven a tirar situacions socials endavant, doncs totes cauen i ens trobem un problema social de primer ordre. Encara un tema més complicat vinculat a la irregularitat sobrevinguda. Aquest mateix cas d'un home, per exemple, suposem per cas, regrupa la seva dona i els seus dos fills capen aquí. La dona es separa de l'home. Si la dona no notifica en un any que s'ha separat, la dona perd els papers. La dona, i a vegades arrel d'això els fills. I el marit es queda amb els papers. Clar, una dona separada, irregular a Catalunya, calcular portat cap aquí. Si aquesta persona, al llarg dels anys, que segurament ha passat per molts serveis d'orientació laboral, serveis socials, etc., algú li hagués informat que si es separava, o l'advocat moltes vegades, havia d'anar-ho a notificar a subvenció del govern, hagués sigut fàcil que aquesta persona no hagués perdut els papers. Per tant, alguna mica, el que fa aquesta fitxa d'irregularitat sobrevinguda és una altra vegada marc legal, accions que podem fer i com prevenir aquesta situació en el nostre municipi. És revolucionària, demana canvis legals, legislatius, no, és absolutament proactiva, és a dir, amb el que tenim, com ho estirem al màxim per a protegir les persones. Sí, depenent de com sí. Que no surten bé a l'examen d'espanyol. Es pot intervenir, no? Hi ha mares i pares que no aprenen a l'examen d'espanyol, però els nens són, i les nenes són espanyoles. Clar, doncs, si hi ha una expulsió o el que sigui, aquestes nenes tenen dret a ser-hi, perquè a més van a l'escola, i els pares han de marxar. I aquí hi ha uns drames que és tremendo. Però clar, nosaltres estem fent el boca orella, i funciona perquè tothom està apuntant dels nens i les nenes a fer la nacionalitat perquè val 100 euros tramitar els papers. Clar, hi ha molt més gastos perquè necessiten les partides de naixement, tot això. Però estan tramitant i ara, després de que va canviar la part burocràtica que abans feien els funcionaris i no sé què, ara fan... Sí, ara en 9 mesos tenen la nacionalitat. Ara va molt ràpid, no? Doncs, però clar, fan estalvis, hi ha moltes famílies que tenen 2-3 i amb aquests 300 euros i la partida de naixement que treuen al registre civil, registren i en 9 mesos ja són espanyols, però la mare i el pare estan a punt de caducar el NIE. És que és al·lucinant, sí. Aquí
aquí una de les altres coses que jo crec que tothom que treballa amb aquests temes es troba és que l'accés a la nacionalització, a la regularització o al marc legal és molt patriarcal. És a dir, el que deia el Pere, no? El pare de família via treball, es regularitza i llavors això permet que tu regularitzis la teva família, el tema de la reagrupació familiar, no? Aquest tipus de figures en el que el marc o l'exemple jurídic o la norma, diguéssim, que és la família amb el pare de família que treballa, etc, etc. No només és patriarcal en el moment d'accés a drets, sinó també en el moment de perdre'l. És el que diu la Càtia, és a dir, si el pare acaba perdent els papers, la mare i els fills, en aquest pack de marc jurídic patriarcal i familiar clàssic, també. Això ho hem de dir a les famílies, a veure, abans que tu trobes aquest problema i com aquestes criatures van a l'escola i tenen aquest dret i ningú pot treure, doncs s'aprofita. No? Però també volia dir una cosa del padró, que deies que si no es pot empadronar un banc, tot aquest drama que fa un any i mig o un any i pico, sí que ho portem a Vic, però no portem com grup polític, portem com entitats que estem treballant amb l'Ajuntament, que tenim unes baralles aquí tremendes, que és l'Ajuntament de Vic no accepta que s'empadroni una persona a qualsevol lloc, com diu la llei espanyola. L'Ajuntament de Vic exigeix, posa traves. No? Doncs, i hem anat per la segona via, amb persones que coneixíem que sense dret a padró, que era la via de l'assistent social. Però clar, si no hi ha voluntat política de l'Ajuntament de Vic, per exemple, d'empadronar tothom a qualsevol lloc que digui jo visc aquí i punto, que és el seu dret i la llei espanyola ho diu que té dret de dir això, i si vas a l'assistent social trobaràs el mateix discurs, perquè l'assistent social tampoc empadronarà, perquè ella treballa per l'Ajuntament de Vic, que diu que no es pot empadronar. Doncs clar, al final la segona via, gràcies, al final la segona via tampoc funciona, perquè ella és la tècnica, ella treballa per l'Ajuntament i l'Ajuntament diu no, doncs ella tampoc ho fa. Doncs clar, la segona via no existeix. Si un ajuntament no empadrona tothom on diu que s'hi ha d'empadronar, perquè és un número, res més que això, l'assistent social tampoc empadrona. Doncs no. Clar, nosaltres estem aquí. I ara la solució, encara hem de decidir entre tots els col·lectius, és anar al síndic de greuges. És que, però no som els únics, hem estat mirant i hi ha més municipis que posen un full allà raro, un és de salut vitalitat, que ara l'Ajuntament de Vic ja ho ha tret, però ara nosaltres necessitem la signatura del propietari i del propietari del pis. Sí, sí, clar. Han tret la cèdula, però han ficat això. Si tu ets llogater, llogatera, jo puc empadronar la Mireia a casa meva, però abans, perquè jo vull, perquè la Mireia vindrà a viure amb mi, soc llogatera, haig de demanar a la propietària del pis que si ella em dona permís per empadronar la Mireia. I si ella em diu que no puc, però soc la llogatera. Doncs aquestes són les traves. Treuen una, però et fiquen una altra. No? I el discurs de l'Ajuntament de Vic textual és no volem que Vic sigui Salt. Textual. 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 Ya te he explicado muy bien la técnica que hacen el ayuntamiento, pero detrás de esto es lo que dices tú, es una ideología, una política, que quiere decir, esto en realidad es el efecto que ha tenido durante 10, 12 años de tener la ultraderecha en la ciudad, ¿no? en plataforma, etcétera, y se ha girado hacia la derecha la política de inmigración, la política de integración, para decir justamente lo que dice, que nosotros somos los mejores en evitar que viven inmigrantes en esta ciudad. Este es el orgullo que tienen los partidos políticos, ¿no? Para estar más a la derecha que los otros. Y es, bueno, es explica, no sé, una ideología general, ¿no? Yo estoy convencido que la mayoría de gente bigotán de toda la vida, ¿no? O sea, la gente conservador en la sociedad tiene esta mentalidad que si abrimos el padrón, vendrá diez de miles de inmigrantes a vivir en Vic. No sé por qué querían, porque esta es otra cosa, ¿no? Es que es ilógico que todo el mundo quiere vivir en Vic.
y no hay trabajo, no hay vivienda, es una mierda en invierno, pero esta es su mentalidad, ¿no? Es que para evitar esta invasión, y esta está creado y justamente por las instituciones, por los medios de comunicación, es la sociedad racista institucional en que vivimos, ¿no? Bueno, nosotros estamos un poco en la línea de frente cada día haciendo a nivel municipal y con toda franqueza veo en este momento muy limitado lo que podemos hacer, pero seguimos piedra por piedra, grano por grano, intentando cambiar la cosa. Jo, el problema que tenim és que, clar, són col·lectius molt vulnerables. És a dir, trobar una persona que vulgui denunciar i que vulgui portar el contenciós administratiu és molt difícil. És que al final és la manera. Sí, el que diem nosaltres a Vic és, perquè el discurs de l'Ajuntament de Vic és que si obre el padró i si segueix la llei espanyola que diu que s'ha d'empadronar perquè és un número i punto, farà l'efecte crida, literal. I literal, que Vic no pot ser com Salt, literal, eh? I només una reunió ni dues, eh? Més d'una. Però clar, nosaltres fem el discurs que diem, perdona, si hi ha un efecte crida a Vic, a la comarca d'Osona, són les càrniques, és la càrnia i les falses cooperatives, perquè les persones venen a treballar 3-4 mesos, venen, intenten empadronar-se, unes quantes s'empadronen, moltíssimes ni s'empadronen, perquè per 3 mesos, per què fer aquest tràmit? Doncs tenim una ciutadania a Vic que no existeix, que és aquesta de les falses cooperatives que tampoc s'empadrona, tenim persones a Vic que s'hi ha de prestar serveis, que no les coneixem, que això també és un problema perquè el padró no arriba, però a més a l'Ajuntament de Vic diu no és el tema econòmic de les falses cooperatives, no té res a veure, perquè a més nosaltres no tenim només les falses cooperatives a dins de del municipi de Vic, però també al costat, no? Santa Eugènia de Berga també té l'Eport, que també treballa amb falses cooperatives, i la majoria dels treballadors i treballadores d'allà viuen a Vic. Doncs també és això, no? Persones que viuen als pobles del costat, que no s'empadronen ni allà ni a Vic, però que estan allà 3-4 mesos, unes quantes sí, unes quantes no, doncs és un cacau que al final nosaltres no sabem. A veure, hi ha col·lapsos al CAP? No ho sabem, perquè clar, nosaltres tampoc sabem les persones. Si et fas mal, com són falses cooperatives, aniràs a una mútua. Doncs és un descontrol total, no? Però el discurs és aquest. Nosaltres no volem immigrants, però perdona, qui fa la crida és les falses cooperatives, que a més paguen 400 euros mensuals per feines de més de 40 hores, 60, no? Doncs clar, com no sortim d'aquí. El problema és aquest. I ara estem plantejant a veure si l'Ajuntament de Vic no dona respostes. La resposta que podem donar és anar al síndic. Però també estaria bé si hi ha més municipis i poguéssim fer pinya amb altres municipis, si podem detectar, anar més d'un, no? Doncs no és que el Ribó-Rebrà només Vic. No, perdona, és que hi ha 15 més i són aquí. Bueno, és una manera de dir perquè no conosco. Però jo crec que és l'única solució, perquè de fet és vexatori, perquè hi ha persones que a més s'empadronen, no, que estan empadronades en pisos per una temporada i després hi ha una història de propietaris que et cobren per poder fer la signatura. I a veure, és que és d'escàndal, és d'escàndal. En el cas de Lleida, hi ha com una mena de màfia, perquè quan no tens recursos has de treure recursos del teu propi entorn, doncs que cobren per deixar-te empadronar en un pis que tampoc és de la teva propietat, etc. I sobretot amb el tema temporers, o amb gent que porta molt temps ahir que no aconsegueix un habitatge, doncs se'ls hi permet això. Però jo crec que algú que està treballant molt bé el tema de l'empadronament són les PA, i potser valdria la pena vincular el treball que està fent la PA
amb aquesta demanda que podem fer entre els municipis per anar al síndic. Perquè és... En el cas de Lleida és que no els empadronen a les cases on estan vivint, perquè moltes se suposa que els estan ocupant i llavors els empadronen a l'alberg municipal. Bé, bueno, a l'alberg municipal no, a l'alberg que hi ha, que no és ni municipal. I clar, les famílies diuen, doncs jo no vull que els meus fills estiguin empadronats a l'alberg, en el registre de l'escola, que les cartes de l'escola, etcètera, etcètera, s'envien amb aquest tipus d'alberg. I és una batalla perquè els reconeguin aquest dret. I en el cas de les persones temporeres, després hi ha una altra, que és que alguns, bastants d'ells, estan empadronats en un altre municipi. En el cas de Lleida poden estar empadronats a Andalusia o a la Comunitat Valenciana o en algun altre lloc, perquè venen puntualment allí. Una de les demandes que hem fet és que la gent que es faci una revisió a través del pla d'inclusió que hi ha, perquè és qui atén o qui dona primera acollida als temporers, que mirin si aquestes persones estan empadronades, i si no estan empadronades, que s'empadronin a Lleida. Bueno, allà va xiular tothom, no? L'efecte crida, l'efecte crida... Però bueno, és absurd perquè venen cada any i venen generalment els mateixos i acaben treballant. Per tant, d'efecte crida, res. La crida té doncs, la feina, el mercat laboral. Però sí que s'ha demanat, perquè la cosa és que molta gent que té llar, té casa, té família i estan arrelats en un altre municipi, durant 4 mesos el que els hi sobrevé és una situació de sensellarisme. No només de no accés al padró, no accés a uns serveis, sinó fins i tot sense llar. I clar, això és un agreujant, no?, que s'hi va sumant. Bueno, podem mirar-ho, lo dels ajuntaments. Pel grup de, per la llista que tenim de correus, el grup de CUP, que hi ha 70 persones, sí, sí. Però la crida, que la gent revisi bé què està passant al padró a cada municipi. Hosti, això estaria molt bé. És com acció. Una destrava, gent, ens estan gravant i heu de parlar amb el meu. Sí, cal, de veritat. I si el posem a 6? Sí, colgado de més. Jo aprofito per dir-vos, estem de molt mala sort, llavors la noia que ens havia de fer taller d'homofòbia té febre i no pot venir. Val? Llavors, jo crec que bueno, podem continuar el debat aquest i no sé si voleu explicar la moció, no sé si vosaltres també des de Sabadell voleu explicar alguna cosa, com gestioneu, no? Que Sabadell jo crec que és xulo. Bueno, hace un año escribimos una moción precisamente para que el Ayuntamiento de Vic retiraba esta cosa, pero entre todos los grupos hay unos que tienen una política más paso a paso, otros que tenemos una posición más de denuncia, otros que quieren hacer las cosas más escondido y sin hacer ruido, etcétera, etcétera. Y luego tuvimos que hacer cambios porque legalmente no está bien. Luego el ayuntamiento, cuando lo vieron, no sabemos exactamente cómo lo vieron, pero sospechamos es porque en unidad contra el fascismo hemos compartido la moción entre todos y hay gente de todos los partidos también. Entonces nos insultaba, ¿no?, la ortografía, hasta la ortografía de la moción, la secretaria, ¿no?, de la, haciendo todo lo que pueden para que no entre esta moción ahora. Hay miedo de unos que, bueno, si los proponemos, quizás lo perdemos y todo este trabajo está perdido, etcétera. Todo este, la política de sillas y números y calculadores del ayuntamiento, por un lado. Yo estoy, bueno, yo tengo otra posición, pero voy con la mayoría, es que hay que denunciar abiertamente, públicamente, lo que está pasando, como cualquier otra cosa, y a ver si se mueve. Pero es que... yo o Unidad, por ejemplo, no somos la mayoría, hay gente que otras sensibilidades hay que respetar y busca siempre el consenso.
buscando siempre el consenso, ha tardado un año y pico todavía y no lo hemos presentado. Pero es una moción muy básica que dice que para quitar una cosa que no debería estar ahí, pero cuota, hay citas de la ley española y esa es una cosa que podemos compartir. Quería decir una cosita más, ¿no? Sobre, no sobre esto, pero lo que comentabas tú, yo no sabía de los modelos ingleses ni franceses ni otros, ¿no? Porque no, pero me encontré un poco raro lo que explicaba, ¿no? La idea de los indios aquí, los británicos aquí, los africanos aquí. Es verdad que en cada inmigración los inmigrantes vienen y ocupan un espacio específica de la ciudad, normalmente la parte donde el viento va hacia ellos, el famoso el este de Londres, es porque el viento va hacia el este, es donde viven los pobres. Porque y esta es la cuestión, creo que los guetos y los barrios de la inmigración siempre existen por la pobreza, más que ninguna planificación de cada uno en su sitio y luego encontramos en el campo de fútbol está todos juntos. No, no es así. Los barrios iban, yo por mi entendimiento, ¿no? Durante siglos, hablo de mi barrio en el este de Londres, ha ido desarrollando como respuesta al colonialismo, la inmigración, a veces gradual, a veces más, depende de lo que está pasando en el mundo, y el barrio va cambiando, ¿no? Y hoy en día, yo puedo decir, en el barrio de Hackney, en el este de Londres, cuando decimos aquí que hay mucha inmigración, mucha gente de muchos sitios, etc. En el barrio donde vivía yo hace muchos años, ahora en las escuelas hablan unos 163 idiomas distintos. Y la cosa funciona, ¿no? Porque todos los niños, bueno, hay clases especiales, cuestiones de idioma, etcétera, etcétera. Pero el racismo, yo no digo que ha desaparecido, pero al racismo institucional y al racismo general en la calle casi no existe. ¿Por qué? Porque son sociedades ya completamente multicultural, diversificado. Y hay, bueno, es una anécdota, pero era una cosa muy divertida, ¿no? Estaba hace un par de años, me fui el domingo por la mañana a comprar el periódico en una tienda, bueno, un colmado, que normalmente la gente de la India o Pakistán lleva el colmado, que estaba ahí alto 24 horas. Había una chica blanca, de origen de Londres, con un bebé nuevo, un nuevo bebé. Y el tío de la tienda dice, ¡ay, no te he visto en mucho tiempo, tienes un nuevo bebé! Dice, sí, sí, sí. ¿Es el mismo padre del otro? Dice, sí, sí, sí. Ah, está bien, está bien. Dice, como una cosa completamente normal y corriente, ¿no? De padres distintos. Bueno, es que era una anécdota, pero mostraba también en los años que yo estaba, cómo ha cambiado y cómo toda la sociedad en esta zona, es que no hay estos problemas que encontramos hoy aquí. Aquí es muy, muy, muy joven de migración, de una generación. Ahí estamos hablando de siglos realmente, pero sigamos del siglo XX, pues tres o cuatro generaciones de migración que ha cambiado completamente el aspecto. Hay otra cosa que quiero hacer. Una de las razones que existe, no hay este racismo en las grandes urbes, en las ciudades, en estos barrios, en estos momentos, es porque durante 30 años había sido un movimiento antifascista, antirracista, desde los años 60, 70, siempre oponiendo el intento de organizar entre la ultraderecha que intentaban. En los años 70 ganaban 100.000 votos en los municipales de Londres, estaban casi la tercera partido. En cambio, en Francia no había esta oposición y está ahí Le Pen, etcétera, etcétera. Entonces, dos generaciones de jóvenes inmigrantes de primera o segunda generación han tenido la confianza de desafiar el racismo y trabajar en estos temas a nivel general, ¿no? En educación, en salud, en vivienda, etcétera, etcétera. Y es lo que vemos, salud, vivienda y las cuestiones laborales también son los campos donde el racismo y vemos en la ciudad de Vic, el apartheid básicamente sigue existiendo. No quería liar más, pero quería calificar un poco por qué existen los barrios como son y la historia de sin esta lucha, yo creo, hace 30, 40 años contra el racismo ahí, la integración, mala palabra, la diversidad no existirá
tal como es ahora. Sí, jo si voleu explico una mica aquí a Sabadell com tenim tot el tema del circuit d'acollida, així que igual és interessant perquè tot i que ja quan vam entrar era prou correcte, sí que hi hem fet algunes millores i que igual també pot servir. Clar, al final el que fem aquí és desplegar la llei d'acollida, però sí que hem fet algunes coses com que millori, no? Quan una persona es va empadronar, tothom es pot empadronar aquí i llavors el que es fa és es dona una carta institucional de l'alcalde que la tenen en 3.000 idiomes, allà atenció ciutadana, donant la benvinguda, la rebuda a la ciutat, explicant una mica quatre coses bàsiques. I llavors des de les pròpies informadores d'atenció ciutadana ja es convida a una de les sessions d'acollida. Llavors, fins ara se'n feia una al mes, més o menys per cada districte, ara hem augmentat número i se n'estan fent tres o quatre cada mes per districtes, val? Vull dir per barris, és a dir, cada persona, en funció de quin centre civil tingui més a prop, pot tenir més o menys sessions d'acollida la setmana següent, l'altra, o si no pot anar a d'altres punts de la ciutat. Però bueno, això també era una cosa positiva per no acumular tanta gent en una mateixa sessió, no? Perquè a vegades llavors es desdibuixa, també hi ha perfils molt diferents i d'aquesta manera sí que s'acotava una mica més, hi ha menys gent a les sessions, però sí que des de les tècniques valoren que és molt més positiu perquè es pot fer un tracte molt, molt més directe. I perquè a més no és directe, la gent que s'empadronava a les sessions, ens estem trobant que les sessions d'acollida ja estan en gent que potser porta un any vivint a la ciutat i fa un any que està empadronada, però fins al moment potser no veu el cartell, no li arriba la informació i no va a la sessió d'acollida. Llavors aquesta primera sessió és molt genèrica, la fem, bueno, la fa una de les tècniques de drets civils i llavors és una mica això, explicar serveis bàsics de la ciutat, una primera pinzellada, sense sobrepassar la informació, perquè abans la sessió també era més llarga, es donava molta informació, però també es valorava que igual era allò massa, no? I més val fer-ho progressiu. Llavors, el que hem afegit també, un segon pas després de les sessions d'acollida, que són entrevistes personals amb les mediadores interculturals que tenim al departament també. Llavors, aquestes entrevistes és positiu que es fan al Servei d'Atenció Ciutadana, per tant, és positiu en dos sentits, eh? Les fan les mediadores interculturals, són dues, la Sal i la Hamida. Llavors, està bé perquè la gent va fer les entrevistes i es troba una noia gambiana que li fa l'entrevista i llavors això està molt bé perquè clar, ja crea referència, no? I moltes persones que van allà és com, ai, tu com ho has fet per arribar aquí? Vull dir que, no? Que són aquestes coses d'una mica estètiques potser, però en el fons jo crec que sí que serveixen, eh? També per generar referents positius, no? I veure noves possibilitats. Llavors aquestes entrevistes sí que són més personals o per famílies o per grups o com d'això i llavors a partir d'aquí ja es pot definir una mica més l'itinerari, no? Si aquella persona li convé més tema llengües, aproponar el món laboral, tema de coneixement de la cultura catalana, bueno, una mica ja definit com fa l'estructura, no? I com fa aquest circuit o com fa el camí la persona en concret. I llavors a partir d'aquí sí que ja hi ha els mòduls, no? que estan dictats per llei i a partir d'aquí ho definim tot. Llavors, això és com tota la part més que es fa des de l'Ajuntament, no? Des de l'administració. Llavors hi ha l'altra part, que és que també des de Drets Civils i Ciutadania també s'està subvencionant a l'ESCAI, que és el Servei Ciutadà d'Acollida a l'Immigrant, que és una entitat que de fet és una agrupació d'entitats on hi ha sindicats, hi ha UGT, hi ha Comissions Obreres, hi ha la Lliga dels Drets dels Pobles, hi ha Càritas i no sé si em deixo algun altre, ICR. I llavors és com una coordinadora d'entitats i el que fan és oferir un servei també d'acompanyament, d'assessorament jurídic, no? I amb tot de coses d'aquestes. I llavors també s'hi treballa molt estretament i evidentment en aquestes sessions d'acollida es deriva directament cap allà i llavors hi ha molta coordinació, però també és realment aquí a Sabadell és molt referencial l'ESCAI per tothom que arriba a la ciutat, eh? Vull dir que és un servei que funciona i que s'hi treballa molt, molt coordinadament. I llavors, al marge de tot el que és desplegar el circuit d'acollida, tota la part més això de sensibilització, de treballar discursos antiracistes, bueno, tot el que es va fent. Sí, s'està desenvolupant tot el de l'estratègia aquesta antirumors, no? Va començar amb un projecte europeu, però sí que l'hem seguit mantenint, que és tot això, no? De treballar com trencar tots aquests rumors, llavors es fan totes les formacions dels agents antirumors, que és una mica això, de, no? La capacitat de cadascú d'incidència així més propera de poder desmuntar allò quan arribes a l'ascensor i et diuen no sé quin comentari xungo, pues tenir la capacitat i l'habilitat de poder-lo desmuntar, no? Donar aquestes eines. Llavors això ho estem treballant, ara probablement també ho farem amb joves, no? amb un intercanvi juvenil basat en el tema de l'estratègia antirumors. Bueno, està funcionant bastant, sí que
no sé, crec que igual han passat per la formació, ara potser m'invento, però crec que eren al voltant de 150 persones o així, vull dir que tenim 150 agents antirumors a la ciutat, clar, alguns passen i ja està, però bueno, el tema és vincular, no?, associacions de veïns, vincular persones d'entitats i una mica anar estenent tot això. No sé. No, que tu plantejaves, no?, la configuració dels barris i dels barris pobres i com jo crec que hi ha una dimensió de la configuració de les ciutats en perspectiva de classe, no?, en un marc capitalista i de producció industrial en el moment en el que les ciutats es configuren d'aquesta manera i que en perspectiva de classe, no?, i que després, diguéssim, amb les onades migratòries, i continuo amb les metàfores marineres, les persones que arriben i que a més estan en una situació econòmica i material molt més desfavorida ocupen aquests barris, antics barris obrers que mantenen la identitat de precarietat i que a més s'hi incorpora, no?, tota la diversitat cultural, i jo crec que aquí es configura un racisme molt en perspectiva de classe, no?, i s'ajunta les classes baixes, que a més són diverses i que pateixen el racisme institucional i l'exclusió permanent de la ciutat tal com està disposada i de les institucions. Però el racisme és molt més complex, no? No es pot explicar el racisme només des de la perspectiva de classe. És un dels eixos que l'expliquen, però és molt, molt més complex, no? I jo per això parlava de les polítiques de ciutadania i parlava dels models de gestió d'aquestes polítiques de ciutadania, perquè hi ha tota una dimensió cultural, no? Aquí, quan tu fas polítiques públiques, tu les pots fer en termes culturals des de molts llocs diferents, no? I pots fer-ho des de la segregació, pots fer-ho des de l'assimilació o pots fer-ho des de la garantia de drets, no? Llavors, és el que deia el Pere, no? Aquí a Catalunya, diguéssim que ens hem ficat el barret de la interculturalitat i a més l'hem venut com que això ens evita conflictes i que va superbé, i hi ha moltíssimes crítiques i moltíssimes coses a fer, però sí que és una determinada mirada d'aquesta gestió cultural, no? I és una mirada que tracta o que intenta d'establir una garantia o una interacció en termes d'igualtat, no? Jo crec que en aquest sentit hi ha com molts debats sobre la taula, no? Un, per exemple, és com el racisme a les institucions, com les institucions són profundament racistes i com, per molt que hi hagi barris, no?, que tu plantejaves, on la diversitat estigui plenament assumida i sigui el que articula la vida comunitària, les persones marroquines, senegaleses i gambianes mai accediran a determinats llocs de treball, mai accediran a determinats llocs de representació política, vull dir, és així, no? I és un tema de segregació. I no només això, sinó que les institucions i els marcs institucionals estan fets des del patró de les persones blanques, un patró patriarcal, de classe i a més racista, no? Per exemple, els marcs jurídics, jo crec que és un debat superinteressant. Nosaltres tenim un marc jurídic i una tradició de dret romà, profundament rígida. En canvi, el model anglosaxó incorpora molt més la mirada de la interseccionalitat o de la diversitat cultural. I això sembla una cosa com molt friqui, però hòstia, quan tu vens de Gàmbia i els teus, o sigui, quan tu et relaciones amb els tribunals d'un lloc que el tenen el teu patró o no el tenen, hòstia, és molt diferent, no? Aquí, per exemple, tot el tema de la mutilació genital femenina, per exemple, amb les poblacions africanes, com es treballa això, com es deixa de treballar des de institucions profundament racistes i des de models d'intervenció profundament racistes, no? I això és un temazo que sembla molt friqui, però que en realitat és la quotidianitat o el microracisme aquest quotidià, no? Una altra cosa que jo crec que se li poden donar moltes voltes és tot el tema del reconeixement de la diversitat en termes religiosos, per exemple, no? Aquí no hi ha mezquites. La gent es reuneix en oratoris en llocs dramàtics, no? Normalment solen ser sí, sòtanos de llocs que les comunitats poden pagar lloguers i de més, però no, jo no conec, bueno, a Catalunya potser n'hi ha, jo, no.
Mezquites, mezquites, amb minaret, dues. Clar, vull dir, poder n'hi ha tres a tot Catalunya. Això és superfort. I parlem de mezquites, podríem parlar de sinagogues i podríem parlar, no ho sé, d'espais de... Vull dir, la diversitat, o sigui, el reconeixement institucional de la diversitat religiosa és nul, és zero. Llavors, això en termes d'anàlisi racista també és molt determinant, no? I llavors volia tornar a obrir el debat, que elles ahir, la Míriam i la Georgina, van fer una exposició de polítiques de gènere, i elles traien el debat de dir hem de relacionar el gènere amb altres vectors d'opressió, però compte, no? Perquè si fem polítiques interseccionals, la Míriam deia, jo vaig arribar a l'Ajuntament i tot era tan transversal que ja no sabies que eren polítiques de ciutadania, que eren de gènere i que eren de tal, no? I és el hàndicap aquest que abans també trèiem i que jo crec que li podem també continuar donant voltes des de les polítiques públiques, com fer això, com vincular tota l'estona el gènere, l'origen, la classe i com intentar fer polítiques d'aquest tipus i també en termes de estrictament culturals, com incorporar el gènere o com tal, el que plantejava el Pere, no? de les noies que han d'anar a classe i que no les deixen anar amb hijab. Hòstia, això té una dimensió de gènere i d'origen cultural claríssim, perquè i com els afecta a elles, no? Però clar, com generem polítiques que incorporin tots aquests vectors però sense que s'esvaeixin, no? Sense dir, no, ara tot serà interseccional i ni farem polítiques de gènere específiques, ni farem polítiques culturals específiques, ni tal. No té sentit, no? Però com s'articula tot això? També des dels municipis, des dels moviments, com jo crec que també és una de les altres coses. Perdoneu pel rotllo. Dues coses sobre, o tres, sobre més o menys vinculat també amb el que has anat lligant. Podem parlar de models, de multiculturalisme, d'interculturalitat, són models molt abstractes, no? Molt abstractes, o sigui, a Londres està molt bé, però la gent que va arribar venia de les excolònies. I llavors entren al país en una condició en tant que van a la metròpoli. I aquesta arribada és molt diferent a la onada un altre cop migratòria que ha tingut Catalunya els últims 10 anys, perquè tenen un vincle colonial i de subjugació i del que sigui, i la rebuda i l'accés a la ciutat és diferent. És a dir, quan jo, metròpoli, he estat a casa teva, doncs t'he deixat fer, que és una mica el que feia l'Imperi Otomà també en les seves comunitats, t'he deixat fer mentre jo he pogut ser extractivista. I ara tu vens aquí i tu, doncs, et dona una sèrie que es podria entendre com a privilegis però que no ho són, de dir, tu no tindràs un ple dret a un accés a la ciutadania, o el tindràs però no molestis massa. Fes el que vulguis amb la teva comunitat, organitza't com vulguis i jo no m'hi poso massa, no? Sense fer que allí tampoc es garanteixin tots els drets. I en canvi aquí, doncs, que abans ja s'ha explicat, l'arribada de migrants és constant sempre al llarg de dècades i dècades, depèn de les distàncies i de la construcció cultural que s'ha fet amb l'altre. I aquí sí que és profundament racista, però també és profundament racista el model britànic. No hi ha diferències. El que passa és que sí que és veritat que s'hi afegeix la classe, però per exemple aquí, per accedir a la nacionalitat de la gent que és llatinoamericana, crec que eren 2 anys, ara no sé si continuen sent 2 o 3 anys, no? Si tu vens d'un país subsaharià són 10 anys, però abans no accedeixes a tenir el primer document per poder començar a comptar aquests 10 anys, te'n poden passar 10 més, no? I clar, podem parlar de model intercultural, de fet n'hem parlat molt, i que Catalunya ha estat el gran exemple, no?, de com es gestionava. No hem gestionat res. Simplement és que la gent accedia al mercat laboral i la gent ha anat fent el que ha pogut. Però que la guetització, i ho dic tal qual, la guetització per cultures i procedències, ja sigui de grans macroàrees geogràfiques o per països, s'està donant aquí. No es donarà en el món rural perquè no hi ha espai per barris ni per guetos, però a les ciutats s'està donant. A Ciutat de Lleida es dona. Hi ha un barri que és completament subsaharià, hi ha un altre barri que és completament marroquí. I a més, hi ha un altre barri que és gitano. Per tant, nosaltres la divisió l'hem tingut sempre.
i podem parlar d'interculturalitat, però és una interculturalitat sobre el paper. A la praxis n'hi ha poquíssima. Lligant-ho amb el tema del racisme i la qüestió de classe, allò que explicàveu abans, que van dir que és evident que les èlits són, no, les que marquen i que després doncs, la societat és la que acaba assumint aquest discurs, doncs en el cas de Catalunya, amb el tema dels marroquins, plou sobre mullat. 500 anys de matxacar-te amb una història, no, de sobre els marroquins fa que no hi hagi mesquites. Llavors la diversitat religiosa no és per tothom igual. No és, o sigui, sinagogues n'hi ha poques, però n'hi ha. Se'ls va expulsar, és veritat, però d'haver-n'hi n'hi ha i s'han mantingut en el temps. Les mesquites es van anul·lar totes, van desaparèixer i probablement érem el país d'Europa que més n'hi havia i hem deixat de tenir-ne. No n'hi ha cap ni una absoluta. Bueno, ara aquestes que s'han creat noves, amb totes les dificultats, l'oposició de la població. Lleida té una població que es calcula més o menys uns 10.000 musulmans. D'aquests 10.000, el 90% són marroquins i una mica menys algerians. Els altres són subsaharians. Resen sota un pont, resen sota un palau, el palau, bueno, el Palau de Vidre, que és un lloc d'un espai firal. 10 anys de debat sobre el tema de la mesquita sí, mesquita no, no? I tota la població s'hi oposa i ara han fet un macrocentre ortodoxe, una església ortodoxa supergran, i cap veí l'han posat al mig de la ciutat i cap veí, ningú ha obert la boca, ni li ha semblat malament. No? Per tant, jo penso que hi ha una clau racista que no ve lligada només únicament això, no? Pel fet de ser diferent, no? Sinó que va contra col·lectius molt concrets i molt específics i que després s'hi uneix la qüestió de classe. I sobre lo de les polítiques, si han de ser tan transversals que no existeixin, jo crec que hi ha d'haver polítiques de gènere. Mentre hi ha desigualtat de gènere, hi ha d'haver polítiques de gènere. Igual que nosaltres aquí tenim un document que parla d'immigració i de reconeixement de la diversitat, però la continuem vinculant tant que ens n'oblidem de que hi ha molta gent diversa que ja no és migrant i que es troba amb les mateixes dificultats. A la Crida a Lleida tenim una de les nostres companyes, el seu pare era africà, però ella és nascuda, és una persona que té 28 anys, és nascuda a Lleida i es continua trobant constantment amb les mateixes dificultats que qualsevol persona immigrant, no? Simplement que ella té la nacionalitat. Hi ha molta gent amb nacionalitat i tenen els mateixos problemes qualsevol. Nosaltres ho continuem lligant excessivament perquè continuem fent, com no sabem com gestionar-ho, perquè és així, no? Continuem fent aquesta separació, o sigui, els continuem unint, però jo crec que hauríem de començar, com el poble gitano, jo crec que hauríem de començar a separar-ho i també ser capaços de visibilitzar els espais on estan, perquè acabem sempre parlant d'immigració quan estan en situació de desigualtat, de dificultat, etcètera, etcètera, no? En canvi, quan fan aportacions, ja no només a les arques de l'Estat, dels nostres fons de pensions, bueno, que ja no hi són aquells diners allà, però quan els van posar, no, o altres coses, sinó també en la feina. La majoria de la sanitat pública es manté perquè hi ha un munt de metges estrangers. És així, no? Si no, no es mantindrien. Clar, i això nosaltres no som capaços de visibilitzar-ho. I potser també seria important en el trencament no només de rumors, sinó de dir, doncs mireu, no? Les aportacions, qui són, no? aquests veïns. I després, deixem ja de parlar de nouvinguts i tot això que podríem anar eliminant de tot arreu, perquè continua apareixent constantment. Nouvingut, acollida als nouvinguts, no sé. És vinculant el que dius tu, els antirumors i això. La guia, per exemple, és molt reactiva. És a dir, anem a mirar què diu la llei i en què discrimina la gent per raó d'origen. Fins fa poc parlàvem de discriminació per raó d'origen, o sigui, de xenofòbia per l'altre o el que ve de fora, perquè era perquè per les nostres dinàmiques la migració internacional ha arribat fa molt poc. I per tant, per això ens centràvem en això. Clar, què passa? Que ens hem anat triant la careta. A mesura que la gent, ja, ara hi ha gent catalana d'orígens diversos, diguem-ho així, ens falten les paraules, ens trobem que ja no és que no ens agrada l'altre perquè ve de fora, no ens agrada l'altre perquè no té el nostre color de pell, o sigui, és racisme, és purament racisme directament. I això em fa pensar en el tema dels antirumors, perquè jo sóc supercrític amb els antirumors, devem ser allò, som dos, que em sembla que som superpunquis, però som els únics. Però té a veure amb aquesta concepció, no? Perquè els antirumors es basen molt en dir que els immigrants
fan un ús no abusiu dels serveis, com si no tinguessin dret, no? O sigui, parteix de l'imaginari de l'immigrant convidat. Intento explicar-me millor. El que diem és mentida que els immigrants s'enduguin més serveis socials. Perquè hi ha uns números que ens demostren que no sé què, vinculat amb el que deies de les pensions. Els immigrants aporten molts diners en pensions perquè no sé què, no sé quantos, i podem demostrar números que aporten molts diners a les pensions. N'hi ha més a la presó, és veritat, són més delinqüents, però és perquè existeix un tipus penal que ens dediquem a justificar les seves actituds. Per tant, tenim un discurs reactiu. No formen part de la ciutadania, el que hem de fer és justificar-los. El que dèiem una mica és que hem de fer un pas endavant i anar a dir, no, senyors, igual que la gent gran que no treballen, que potser fan pudor, que s'aturen els serveis sanitaris, però que tenen dret a fer tot això i tots ho tenim claríssim, la gent, sigui d'on sigui, ha de tenir el dret a usar els serveis sanitaris, a sobresaturar el servei que sigui i han de tenir el dret. Per tant, dèiem una mica que potser hem de passar del discurs reactiu justificador de ai, pobrets, és que clar, a un discurs de drets, d'exercici de drets. Amb això pensàvem, ostres, els grans moviments emancipadors, els afroamericans, als Estats Units, en tema de gènere, mai s'han basat en excusar les conductes. Hem dit, no, en veritat, no és veritat que les dones condueixin més, més malament, en veritat, no, les dones tenen, no? I és un discurs proactiu d'afirmació de drets. Bueno, nosaltres, bueno, és igual, ens vam posar com molt punquis amb això, amb criticar-ho, però no perquè estigui malament l'estratègia, perquè està superbé i està puta mare, sinó per el fet de potser falta aquesta part de ser una mica més punqui, de dir, hòstia, tots som ciutadans i punto, no? I no hi ha més. Nosaltres hem fet la campanya Antirumors a Vic. Sí, sí, hem fet la campanya, jo no sé, fa 2 anys, 3 anys. La nostra. Sí. Ah, no, sí, això no. Però, clar, tenim... Hem fet els mantells i tot això, però clar, teníem material que havíem treballat nosaltres i teníem material que va arribar de Barcelona, de la campanya Antirumors de Barcelona. I aquesta crítica que estàs fent nosaltres també hem fet. I hi ha material, hi ha respostes de l'Ajuntament de Barcelona que són nefastes, vale? Que nosaltres ho hem criticat i hem donat la volta. I hi ha temes que l'Ajuntament de Barcelona treballa que nosaltres hem vist, per aquí no passem. Però això no vol dir que no hem fet la campanya Antirumors. El que passa és que la forma com es fa la campanya Antirumors és molt diferent del que hem fet del que s'ha fet a Barcelona. Perquè Barcelona sí que deia això, no? Hi havia molts punts. Però nosaltres sí que hem fet la campanya amb una altra perspectiva, no de paternalista, vale? No paternalista. Però també ho hem currat molt, eh? I érem molts, per fer la campanya érem uns quants. I res, només dir-te això, que sí que estic d'acord, perquè hi ha coses de Barcelona que no s'aguanten, no? No, Katia ha explicat això, però també no tampoc podem caer en la trampa. Decimos, entendemos entre nosotros que no hay razas, porque la gente a veces dice que racismo es que no hay razas. Entendemos que no hay razas, hay personas. El problema es que hay racismo. Y entonces hay que dirigir los argumentos a veces a los argumentos racistas. Entonces a veces es inevitable, tenemos que contestar los tópicos, ¿no? Pero cómo lo hacemos es otra cosa, esta es cuestión. No podemos decir que, bueno, era esto, ¿no? ¿Me entiendes qué quiere decir? Que podemos ser críticas de todos los argumentos defendiendo el derecho de inmigrantes, etcétera, etcétera, pero el problema a veces es los argumentos racistas y vulgares y crudos, hay que contestarlo en una forma, y, no en el mismo lenguaje, pero con argumentos coherentes, ¿no? Y es difícil, no sé si explico bien. Ah, no, nosaltres aquí una mica el que dèiem era, en primer lloc, la resposta ha de ser una mica i què? És que els immigrants, clar, el 90% de les beques no sé què va per persones de... Bueno, i què? No? El mateix que diria si et diguessin amb gent gran, i què? Ja està. Són d'aquí, no hi està, clar, no hi ha... Fins i tot plantejar la resposta de què, no vols que mengin? Què, no vols que vagin a les... I poder plantejar això. I l'altre és que la campanya, sobretot la primera de Barcelona, perquè l'han anat canviant, parlava de prejudicis i
el racisme no existia. O sigui, al principi, sobretot, no es parlava de racisme. Era com si la gent, no se sap ben bé per què, tingués prejudicis perquè per un tema de desconeixement. Perquè pensava que tu posaves coneixement i deies no, és que és mentida que els immigrants consumessin més salut pública. La gent seguia tenint això. I eren com uns prejudicis que eren com flotaven i la gent s'encomanava els prejudicis. Ah, no és racisme. Comencem a dir les coses pel seu nom. O sigui, són actituds... I el que fem és com tapar-ho amb posant una pantalla davant, un concepte de pantalla, que és el prejudici, el remor i el tòpic. No, però és que darrere hi ha actituds. I per això deia, ostres, si especifiquem més, fem campanyes obertament. No, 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 jo et volia posar un exemple amb això. A Lleida, bueno, una de les grans meravelles de l'alcalde Ros va ser el primer a prohibir el vel als espais, com era, als espais municipals. No? Ell era, o sigui, no, era el vel integral, però clar, tu pots dir el vel integral i fer una macrocampanya contra el vel, que és el que va fer, no? O sigui, una cosa és el títol, i el va voler posar a l'ordenança municipal, que primer va ballar si sí o si no, però al final va acabar sortint com a vel integral. Clar, a tot això s'hi va afegir tota la premsa, les associacions de veïns, que són doncs, allí com el club del PSC, del club de fans del Ros, i etcètera, etcètera, no? I clar, la reacció per part de la comunitat musulmana, malauradament, a banda de doncs, alguna organització de dones musulmanes, doncs, va ser la d'un col·lectiu que hi ha a Lleida, que a més és molt radical, que és islamista. No? I clar, si quan el que defensa això és un grup radical contra un altre radical, que és el Ros, que és un ultracatòlic, doncs, que és aquesta guerra que entre la testosterona d'un integrista i d'un altre integrista, com totes les guerres, recau sobre el cos de les dones. Llavors, doncs, a la premsa sortien molts arguments, el dret, explicacions de per què el porten, de per què deixen de portar-lo, de que quan a Lleida hi havia tres persones que portaven el vel. Una d'elles el portava perquè s'amagava de les màfies, un vel integral i és fàcil, i els altres dos no sé per què el devien portar, però allà elles, no? Doncs tota aquesta campanya de la gent, professors universitaris, explicant per què sí, per què no, els altres doncs, hem parlat amb una dona i ens ha explicat, i reportatges, des del grup feminista de Ponent vam dir nosaltres hem de contestar. I no vam contestar ni justificant a ningú, ni buscant cap explicació, no? Simplement vam parlar del dret. Del dret, doncs, el porten perquè els hi dona la gana, i perquè aquí no hi ha alliberadors de gènere, i molt menys un alcalde que és un ultramasclista, ni tampoc cap comunitat religiosa que també són ultramasclistes. O sigui, el dret de les dones a fer el que vulguin i a portar el vel perquè volen. No? I parlant de tots els vels doncs, que podíem portar totes, i que cada dia ens venia la premsa i ens venia la pròpia administració. Però sí que vam procurar no entrar mai a donar explicacions ni paternalistes ni... perquè era absurd i era entrar en el seu propi discurs, no? Entre uns i uns altres. Però, bueno, no sé, tampoc és que ens funcionés massa. Vull dir, ens fan una mica de cas perquè com a grup feminista et queda bé que et surtin, que et publiquin les coses i tal, i ja està. Però, bueno, vam fer una petita campanya i jo crec que estem orgullosos de no haver caigut en la cosa aquesta d'anar exculpant. Vaig a fer una defensa de la campanya antirumors, tot i compartir tots els arguments que han sortit aquí. I ho faig perquè jo treballava a l'Ajuntament a Interculturalitat, llavors portàvem la campanya antirumors. No? Jo quan vaig entrar a treballar tot això ja estava en marxa, però sí que abans treballava en una de les entitats, el Centre d'Estudis Africans i Interculturals, que impulsa tot el tema. No? Com surt això? I també perquè, com per contextualitzar, tot i que ja et dic, totalment d'acord amb el que planteges, i jo era la crítica que feia tota l'estona quan estava dins, diguéssim. Però sí que en un context de govern convergent amb entries a l'Ajuntament i de diguéssim de tenir unes polítiques en termes d'interculturalitat com molt tancades a l'Ajuntament, hi ha una sèrie d'entitats de la ciutat que diuen ei, Ajuntament, hem de fer alguna cosa en aquest sentit, llavors articulen la xarxa, una mica la xarxa, tot això comença amb la xarxa d'entitats Barcelona Antirumors, no? Que és com molt incipient el tema i comencen com a treure el tema i després els tècnics i les tècniques de l'equip d'interculturalitat en aquest context de govern convergent i de més
és molt fàcil vendre-li això als convergents, perquè tu no els estàs dient que parles de racisme, no? Rumors, estereotips, ta, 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 ta. Aquest és el context en el que surt aquesta campanya antirumors i a més es demostra que l'estratègia en part té sentit perquè tu pots anar a qualsevol barri de la ciutat i parlar d'antirumors i la gent no se'n va, perquè tu no li estàs dient, senyora, vostè és racista. Tu li estàs dient, no guiti, que això que és un rumor, que no és veritat, etc. Clar, evidentment la campanya s'esgota ràpid per pels arguments que ha plantejat en Pere i perquè en realitat no s'està fent un atac frontal al racisme. Però jo crec que sí que és interessant la idea i sí que és interessant poder-li donar aquesta volta que plantejaves tu, no? I poder parlar obertament de racisme, obertament de drets, però mantinguent aquesta estratègia bastant intel·ligent de dir no només parlo per mi, sinó que haig de parlar per tota una sèrie de gent que està totalment tancada aquí. I més quan les persones que duen a terme aquest tipus de campanyes no pateixen el racisme, és a dir, són persones blanques, són les institucions. Llavors, el reivindicar, com feien els moviments afroamericans, ho feien des del subjecte propi, igual que fem les dones i fem els feminismes i fan, jo què sé, tota aquesta campanya que estan tirant endavant les treballadores sexuals, per exemple, no? Que es agafen, pues sí, pues soc puta, no? I agafo això i li dono la volta, soc marica, agafo això i li dono la volta i ho converteixo com en una arma. Però clar, en el moment en què és la institució que fa aquest tipus de campanyes, que tampoc és qui pateix aquest racisme, jo crec que sí que l'estratègia té una part positiva, tot i compartir moltíssim, no? Però volia llançar una pedra a favor. No, jo volia, a veure, a partir de la introducció que ha fet el Pere, ja fa estona, per tant, vaig una mica enrere, i una visió una mica més, diguem-ne, diacrònica, volia formular una pregunta, que és la manera també d'expressar-lo, perquè no sé si per aquí podem rascar una mica o no, o veure què en penseu. Tu has dit, jo sí perquè m'agafo, va perfecte, diu, bueno, el moviment migratori de Catalunya, el més recent d'aquest any 2000, la dècada del començament del 2000, és d'1.200.000 persones, és el més important que ha succeït a Europa. Està bé, es pot plantejar així i segurament és veritat, eh? O no, no ho sé, en qualsevol cas és la nostra realitat i és la manera d'expressar-lo. Però jo em pregunto, als anys 70, 60, que també va arribar a Catalunya Principat, en l'estic de Catalunya, gairebé 1 milió de persones, l'impacte que va tenir aquí va ser probablement tant o més, no ho sé. Això en tot cas es podrà valorar de moltes maneres. Tot allò, sí que és veritat que la conjuntura era molt diferent, la conjuntura política, però va haver-hi un procés importantíssim d'arribada de persones i alguna cosa ha passat en aquest país. I la pregunta és, de tot allò que ha passat, per positivitzar una mica, es pot recuperar res, es pot recabalar res? Hem après alguna cosa a nivell de l'experiència que hem viscut com a país, no a nivell institucional, perquè òbviament les institucions no eren ni de bon tros les que són, a nivell més social. Perquè vol dir, quan parlem de racisme, de conflicte, de la visió de l'altre, no? Estem parlant d'una visió que va més enllà de la institució pròpiament. I és una manera de formular-ho, no sé si ho heu reflexionat o crec que sí, no? Però alguna cosa podeu comentar o aportar o criticar-me, tampoc no. És que jo també penso com tu, eh? És que no sé si tothom aquí ha llegit els altres catalans del Candel. És que és al·lucinant perquè jo sóc brasilera i no sóc i em reconeixíem les noies murcianes i sóc blanca i les noies murcianes són blanques, però hi havia moltes situacions als altres catalans del Candel que jo he viscut a Barcelona quan vaig arribar i no és que sigui un tema de racisme, era un tema de classisme tal qual, no? Doncs tu arribes aquí i trobes això, pues mira, aquí ets tu, pues no ets ningú, pues ja està. I les noies murcianes, les dones murcianes, moltes situacions que compartíem amb companyes, treballàvem en hosteleria i era impressionant, era clavat, no? I estem parlant de l'any 2001, 2002, i estem parlant dels anys 50, no? Doncs per això també, i aquí em fa pensar una mica el que deia l'Estiva, la qüestió de la classe, que per això ho hem de pensar, ho hem de pensar molt, hem de reflexionar molt, i el teu van dir ara és a Brasil, i vaig ser alumna seva, sí, hem treballat una mica junts, i
segur que el teu un també ens podia ajudar molt, eh? Que és això de que no podem, és una reflexió, eh? No estic segura, no podem deixar que ens sequestri el discurs del racisme sobre el discurs de la classe. Perquè jo de vegades dubto fins a on arriba el racisme i fins a on arriba la classe i la pobresa. Perquè jo crec que aquesta balança, el tema econòmic, ara, a partir del 2007, encara més, pesa molt més. I clar, hauríem de treballar això, a veure fins a on aquesta societat és racista, aquesta legislació és racista o classista. Perquè si mirem la llei espanyola, que jo no sé de quant de temps té aquest afegitó, que si tu compres un pis de més de 250.000 euros, et pots fer nacional. Però tu pots ser de Senegal, de Ghana, eh? No, jo crec que sí, eh? Jo crec que és bastant obert, no sé, eh? Però vull dir que si tu compres un pis, tens dret a la residència de nacionalitat o el que sigui, tramitar els papers. I això és classisme. Clar. Doncs la llei és classista i racista, però la balança, si posem a la balança, ui, però clar, hem de vigilar molt el tema del capital, no? Clar, de la desigualtat econòmica. Clar, a Vic, per exemple, si les persones ara viuen a l'estadi al Remei, és perquè hi ha una política immobiliària que diu que no vol que les noies musulmanes i les noies africanes i els nois vagin a viure al centre, perquè hi ha una política que es fa d'amagat, que les immobiliàries no et poden llogar pisos al centre. T'han de llogar els pisos perquè són de la Càrnia, perquè són pobres, als barris passat del riu, per dir d'una manera. No? Però això, per mi, a part de racístic, és classista també. No? És, doncs hauríem, aquí necessitem ter un vendic que ens digui com fer l'anàlisi semiòtica de tot això, no? Pues, no sé, és que és una mica el candel, no? Hi ha molt de candel, molt, molt, és això. Jo dues coses, eh? Respecte a la història. És veritat, o sigui, el de Catalunya és terra d'acollida, ah, no és cap collonada, és així, és real. En 1930 i es calcula que hi havia 28% de la població que va venir de València i Alacant per construir la primera línia del metro de Barcelona i per l'exposició universal de... Va venir la Guerra Civil, es va aturar l'onada migratòria, tornem, eh, les paraules maleïdes. El 1970 es calcula que hi havia 32 o 33% de població que havia vingut d'Andalusia i Extremadura que havia vingut a Catalunya. I no obstant, el procés d'incorporació a la societat catalana ha existit. No? Hi havia un demògraf que era Vandellós l'any 30 que deia que la nació catalana estava condemnada a desaparèixer per culpa dels moviments migratoris. Però després l'Anna Cabré, la segona gran demògrafa que hem tingut, deia el contrari, diu la gran virtut de Catalunya és que, però fins i tot és de la mateixa burgesia, com que no som capaços, i és la nostra pervivència com a col·lectiu, com que no som capaços de crear catalans, el que fem és transformar la gent de fora en catalans. I no tenim cap més manera de fer-ho, perquè els nostres patrons demogràfics són de curta reproducció. Jo me'n recordo que una vegada vaig anar a Madrid i tècniques d'immigració de Madrid em preguntaven, que em deien, és que Catalunya, amb el tema de la llengua, l'atenció amb la immigració deu ser brutal. I jo els deia, hòstia, al contrari. Dic, jo precisament, que vinc de comarques gironines, on en molts de pobles és monolingüe català, moltes persones estrangeres et diuen que el moment en el qual ells... Hi havia un en concret, en Lotfi. Si mai aneu a Girona, hi ha la Vall de Sant Daniel, hi ha el Cul del Món, que és un restaurant marroquí que és brutal. Aneu-hi. Doncs el noi que ho porta em deia, jo vaig aterrar a Santa Coloma de Farners i diu, jo anava a comprar el pa i no em servien ni bé ni malament, me'l donaven i punt. I diu, jo em vaig fixar que deien bon dia als del costat. I diu, quan jo vaig dir bon dia, vaig veure que la que em venia el pa em somreia. I diu, i la llengua, que per mi havia de ser una dificultat aprendre part del castellà o el català, es va convertir en una puta d'entrada. Perquè els catalans som així de tontaines que quan algú parla català amb qualsevol accent, doncs ja, ai, mira, va, aquest dia està aquí. I si preguntes a la gent gran quan és que una persona és catalana, et diran, una persona és catalana quan parla el català. La meva àvia em deia això, una persona és catalana quan parla el català. Hòstia, respecte a Madrid, això que podria ser una barrera, respecte a Madrid,
és una cosa en positiu que tenim. A Madrid hi ha la tira de gent de Llatinoamèrica que parlen castellà i que no seran mai castellans. Això és el que em deien elles quan ens discutíem amb aquest tema. I deia, mira, com a mínim aquí, amb totes les dificultats, tenim aquest plus d'això que ens podria anar en contra, que ens va a favor. I és maco. És maco, per tant, jo crec que dintre l'actiu com a poble tenim coses positives, no tot és negatiu. Però clar, vivim amb el sistema que tenim i aquí encaixem amb el tema del classisme. I ara, jo no sé si ara el que deixaré anar és allò dogma pur i dur d'escola marxista o què. Tampoc hi ha llegit prou a Marx per deixar anar a dogmes així. Però clar, jo sí que penso que vivim un sistema econòmic determinat que és el sistema capitalista, té una fase d'expansió amb el colonialisme,